el context de la voluntat d'aquestes jornades i des d'aquestes breus paraules que entenc que també han de ser les meves. En primer lloc, el que vull és posar de manifest el nostre compromís amb la recerca, d'una banda, i també amb la transferència de coneixement. Aquestes jornades tenen sentit precisament per això, no? Pel que fa a la recerca, comentar-vos que la jornada és fruit del suport que hem pogut donar mitjançant una convocatòria d'ajuts a recerca aplicada en l'àmbit religiós. És la convocatòria que anomenem RELIC i que, tot i tenir un import modest, hem decidit i hem pogut mantenir al llarg del temps, tot i les circumstàncies de contenció pressupostària general de les administracions. I és una línia de recerca que, en el seu conjunt històric, ens ha permès donar suport a l'execució de 35 projectes, i aquest n'és un. Pel que fa a la transferència de coneixement, que també us comentava, dir-vos que tenim un especial interès a posar en contacte el món de l'acadèmia, el món de la recerca, amb el món de la gestió aplicada i tot el que siguin recursos, experiències del món professional i de les entitats religioses que es conegui bé i que es pugui compartir des del que són els serveis públics. I precisament per això organitzem aquest format de la jornada RELIC que enguany arriba a la seva 8a edició. Com comentava el representant de l'Escola d'Administració, doncs ja són 8 anys de col·laboració. La tria de la temàtica de la jornada d'avui, dir-vos que respon a un doble objectiu, no? Per una banda, a la necessitat de reflexionar sobre l'impacte i els reptes que significa la dimensió espiritual i religiosa en l'àmbit de la salut, amb la voluntat d'oferir una atenció integral des del coneixement i el respecte a les creences de les persones que hi són ateses. I per l'altra banda, també perquè creiem fermament que la difusió dels resultats de la cerca sobre temàtiques religioses pot ajudar socialment al debat i a la reflexió i perquè dona veu als diferents agents que també intervenen, com són els professionals sanitaris, en aquest cas, i també les confessions religioses, agents que avui estaran presents en aquesta jornada. No voldria acabar sense agrair personalment la col·laboració de totes les entitats i totes les persones expertes que participen i fan possible la jornada d'avui, des del ponent, el senyor Daniel Gamper-Sache, professor de Filosofia Moral i Política de la Universitat Autònoma de Barcelona, molt bon dia, i també fins a la presentació de tots aquests resultats del projecte RELIC per part del Servei d'Atenció Espiritual i Religiosa de la Fundació Sant Joan de Déu, molt bon dia, així com també les experiències i reflexions que podrem anar sentint durant les taules rodones dels professionals de l'àmbit de la salut i de les confessions religioses, en aquest cas en representació del grup de treball estable de les religions, amb qui tenim un diàleg constant, precisament amb totes aquestes temàtiques. Molt bon dia. I també, com sempre, doncs, agrair l'acollida, no?, institucional que ens ofereix l'Escola d'Administració Pública des de fa ja aquestes 8 jornades. Reiterar, com he fet al principi, doncs, vaja, l'agraïment a totes les persones que us heu inscrit en aquesta jornada. Moltes gràcies pel vostre interès. I, evidentment, des de la Direcció General d'Afers Religiosos us animem i convidem a traslladar, no?, el vostre dia a dia del servei a l'administració, doncs, d'aquest aprenentatge i de les reflexions que avui puguin sortir. Creiem que precisament d'aquesta simbiosi, no?, entre el coneixement i el que s'ha de fer dels serveis públics, doncs, es pot contribuir precisament a que millori aquesta societat perquè sigui més respectuosa amb la diversitat de creences i, en definitiva, per això també més justa. Jo ja tanco aquí, no allargaré més les meves paraules i sí que a continuació passo la paraula a la responsable de formació i recerca de la Direcció General d'Afers Religiosos, que la que ha tingut la tasca de poder organitzar el contingut de tota aquesta jornada, que és la senyora Rosa Maria López i que conduirà la jornada en nom de la DEGAR. Moltíssimes gràcies i que tingueu una bona jornada. Doncs bon dia, moltes gràcies, directora. Bé, després de la presentació institucional, ara sí que donarem pas ja a tot el que és el desenvolupament d'aquesta jornada RELIC. Com està estructurada aquesta jornada? Primer iniciarem amb una ponència per part del doctor Daniel Gamper. A continuació hi haurà la intervenció d'en Pau Miquel de la Fundació Sant Jaume de Déu per tal de presentar els resultats del projecte RELIC
que tracta sobre la temàtica objecte d'aquesta jornada. I a partir de llavors obrirem un petit espai per preguntes que puguin haver sorgit arrel d'aquestes dues intervencions per ja obrir la segona part de la jornada, la que està relacionada amb la intervenció de les taules rodones, una adreçada a l'àmbit professional de l'àmbit de la salut i una segona on recollirem també les experiències i el punt de vista per part de les confessions religioses. La jornada la clourem amb la intervenció del responsable del servei espiritual de l'Hospital Materno-Infantil de Birmingham, que ens explicarà el seu projecte Novadors i Punter. Efectes pràctics, com ens organitzarem? Tota la jornada aniran intervenint les persones, com us he comentat, i les persones que estem apuntades per assistir-hi, teniu el xat per fer les vostres aportacions i o preguntes, que intentarem recollir i traslladar als diferents intervenients. Després heu rebut també un material de suport per la jornada que, un cop finalitzi la sessió d'avui, en els propers dies estarà disponible també a través de la web de l'Escola d'Administració Pública i també de la Direcció General. Allà trobareu tots els materials que s'utilitzin a les presentacions i també els vídeos de la jornada. També rebreu una enquesta de valoració que sempre us animem a emplenar perquè ens permet a nosaltres millorar la nostra feina i anar incorporant sempre millores en aquesta gestió. I res més, no vull prendre tampoc cap minut més pel desenvolupament de la jornada i, per tant, passo a presentar el professor Daniel Gamper Sache, que és professor titular de Filosofia Moral i Política a la Universitat Autònoma de Barcelona. Els seus àmbits de recerca són la llibertat de consciència i religiosa, la democràcia deliberativa i les paradoxes del liberalisme. És autor de nombrosos articles acadèmics i dels llibres Laïcitat Europea, Apuntes de Filosofia i Política Postsecular, de Bellatoire 2016, Les mejores palabras de la libre expresión, Premi d'assaig Anagrama 2019. Recentment ha publicat Laïcitat i pluralisme, una arquitectura de la convivència en llibertat, de la Fundació Josep Irla. I, curiosament, també l'any 2016 va dirigir un projecte rèlic de nom Guies per una interpretació jurídica i política de les excepcions d'acumulacions per motius religiosos en el context català, concretament l'any 2015. Doncs cedeixo ara mateix la paraula a Daniel Gamper, que ens exposarà la ponència El sentit de la vida i de la mort en una societat postsecular. Quan vulguis. Moltes gràcies per la invitació. Moltes gràcies a la Rosa Maria López, que la seva eficiència i amabilitat ja conec de quan l'any 2016 vaig tenir un d'aquests, vaig dirigir un projecte. I també moltes gràcies al Pau Miquel Diego per l'oportunitat de reflexionar en públic sobre espiritualitat, religió i diversitat social a propòsit d'un document que no només és il·lustratiu del paisatge de l'espiritualitat i de la religió en els nostres temps, sinó que també és un document emocionant i colpidor. Tant el que us transmetré són unes reflexions després de la lectura de l'estudi d'en Pau Miquel, que, com altres treballs dels quals tinc constància que s'han realitzat en la Direcció General d'Afers Religiosos, són eines molt, molt valuoses per entendre què vol dir l'espiritualitat i la religió avui i copsar el repte de viure en una societat diversa, copsar, en definitiva, el sentit de la diversitat. Treballs que contribueixen a desfer estereotips que, quan es tracta de religió, solen ser molt pervasius i esdevenen obstacles per a la trobada i l'entesa ciutadana. I aprofito per dir que tant de bo els pressupostos d'ara endavant doncs, siguin més generosos per aquesta tasca, perquè crec que efectivament s'ho mereix. Al llarg de la propera mitja hora
vull parlar del context que en l'àmbit acadèmic anomenem postsecular i amb el qual es descriu una manera concreta d'apropar-nos al fenomen religiós o espiritual. També vull veure com aquest context, també miraré d'exposar com aquest context postsecular es manifesta en l'experiència dels pares de fills, els pares i mares de fills amb malalties greus o terminals, i acabaré apuntant algunes idees, intuïcions i suggeriments sobre quina hauria de ser la disposició de les institucions, en concret de les que aquí es tracten, és a dir, de les sales de cures pal·liatives en hospitals i, en definitiva, dels serveis d'atenció a la salut en aquest context que anomeno postsecular. Vull començar amb unes consideracions prèvies sobre el que he proposat al títol, és a dir, sobre el sentit de la vida, que és també el sentit de la mort, atès que l'una refereix a l'altra. Ja avanço, com és obvi, que jo no oferiré una resposta a la pregunta pel sentit de la vida, ni pel sentit de la mort, per motius que també sobre els quals parlaré més endavant. Crec que aquestes consideracions sobre el sentit de la vida i la mort en aquest context ens ajuden a dibuixar el paisatge postsecular que caracteritza els nostres temps. Les persones que han estat entrevistades a l'estudi que es presentarà després de la meva intervenció es troben en una situació que els du a reflexionar sobre el sentit de la mort i el sentit de la vida. Es troben en la circumstància de tenir un fill o una filla amb una malaltia greu que en ocasions acaba amb la mort de l'infant. La proximitat de la mort ens fa reflectir sobre com hem viscut. Ho trobem ja a les primeres pàgines d'un dels textos fundacionals de la filosofia política i de la filosofia en general, com és la República de Plató, quan Sòcrates li pregunta a Cèfal, que ja és vell, se'l troben, li pregunta si és difícil viure bé. No li pregunta si és difícil viure, sinó com es viu bé. I és que la peculiaritat dels humans és que no ens limitem a viure una vida biològica, sinó que la nostra és una vida ètica. És a dir, una vida que no només és vida, sinó que prova de ser una bona vida, una bona manera de viure. Probablement la manera com periodicem la nostra vida avui en dia, parlant de les crisis dels 40, dels 50 o dels 60, tingui a veure amb això, crisi que es manifesten perquè cada vegada és més a prop la mort i reflexionem sobre com hem viscut fins aleshores. Si ho hem fet de manera que puguem morir tranquils o si hem deixat de fer les coses que creiem que hauríem d'haver fet. Si hem assolit les fites que ens havíem plantejat o que creiem que ens hauríem d'haver plantejat per viure bé. La tradició filosòfica, com deia, es fa sovint aquesta pregunta. Ho trobem també a les escoles helèniques, els estoics, els cínics, els epicurs. El mateix Montaigne defineix el filosofar com un aprendre a morir. El concepte del deure de Kant també ens ofereix una guia sobre com viure, o fins i tot l'etern retorn de Nietzsche pot ser llegit en aquesta clau. Però la filosofia al llarg del segle XX s'ha secularitzat. Ha reduït la seva pretensió de respondre a aquesta pregunta. S'ha liberalitzat, tot considerant que aquesta és una qüestió que queda privatitzada, que correspon a cadascú de respondre-la sense que hi hagi coercions externes, perquè es pressuposa l'autonomia individual. És per aquest motiu que jo no oferiré una resposta al sentit de la vida. Si de cas seria un assumpte sobre el qual jo tractaria doncs, en l'àmbit en el qual em trobo ara, és a dir, a casa meva amb les persones que m'envolten. Però no és quelcom sobre el qual jo pugui fer un discurs públic amb sentit. El fet que aquesta liberalització de la filosofia pel que fa a la pregunta sobre el sentit de la vida i el fet de deixar aquesta pregunta en mans de l'autonomia individual, crec que té el que deixa
aquesta pregunta sobre com hem de viure en el marc d'una societat capitalista en mans, en gran mesura, de les pròpies ofertes que ofereix el mercat a la pregunta sobre el sentit de l'existència. Per exemple, una idea de carpe diem, no? Un estar absorbit per les convencions, per la quotidianitat, per l'estrès, per la supervivència en la precarietat, l'imperatiu de tenir una vida sana, l'imperatiu de disposar de temps de qualitat, pràcticament podríem parlar d'instants de qualitat. I això em porta a aventurar una hipòtesi, o més aviat una manera de mirar a la societat que ens envolta, com aquella en la qual es pot viure sense que sigui necessari respondre a la pregunta sobre el sentit de la vida. Com si n'hi hagués prou de satisfer els desigs del cos i gaudir dels escassos premis del mercat per anar tirant, per anar fent. No cal respondre al sentit de la vida, sinó que n'hi ha prou d'anar fent. Això es traduiria en una relació indiferent amb la pregunta sobre el sentit de la vida, els dies de la qual van passant i els anem empenyent endavant, mirant de fer la nostra feina, de mantenir el bon humor a casa, de compartir les alegries amb les persones que ens estimem o de participar en la realització de projectes col·lectius. Tot plegat es pot fer sense tenir una teoria completa sobre com s'ha de viure, sobre quin és el sentit del que fem, sense saber quins són els nostres designis mentre romanem sobre la superfície de la Terra. Una indiferència sobre el sentit de la vida, que no és el mateix que dir que la vida és absurda. Aquesta és una altra experiència, és a dir, l'experiència que res no té sentit, i que es manifesta aquesta altra experiència de la vida, de l'absurditat de la vida, quan de sobte ens adonem que la convencionalitat en què ens movem oculta una vida viscuda sense ser-ne conscient, una vida no reflectida, com li succeeix al protagonista del magnífic conte de Tolstoi, La mort d'Ivan Illich, el protagonista de la qual reflexiona sobre el sentit de la seva existència quan està a punt de morir per culpa d'una malaltia fortuïta. El que ens diu aquest conte és que una vida que no s'ha viscut de manera conscient de sobte se'ns apareix en la forma del penediment, la qual cosa condueix, en definitiva, a morir malament. La proximitat de la mort ens fa veure la nostra vida com un relat tancat, en el qual ja no hi ha més possibilitats de reforma, de millora, sinó com un relat que ja té escrita l'última pàgina, al qual no s'hi pot afegir res més per fer-lo més plaent a la lectura. Una vida ja construïda i tancada, el sentit de la qual ja no es pot buscar. Potser sigui això el que fa por de la mort, potser és això el que fa por de la mort, que qüestiona la manera com hem viscut i que ens commina a trobar-li un sentit, el qual, si no s'ha reflexionat abans sobre això, si no s'ha viscut d'acord a unes idees sobre la vida bona, aquest sentit ha de ser aleshores ràpidament construït, inventat. Potser això és el que explica el fet que alguns ateus o persones que han mostrat indiferència o rebuig de la religió i de l'espiritualitat, quan veuen venir la mort, es converteixen i demanen assistència religiosa, en alguns casos, no dic que succeeixi sempre, persones que de sobte es volen reconciliar amb la tradició religiosa en la qual s'han criat i de la qual havien abjurat o renegat, o que simplement havien oblidat, perquè no la necessitaven per viure. En canvi, sembla que la podrien necessitar per construir un sentit a posteriori a tot el que han viscut quan s'aproxima la mort. Alguns sostenen que aquest és un acte de covardia, són sobretot els ateus convençuts, els ateus activistes, que afirmen que hi ha un coratge en viure sense Déu, en mirar la vida en la seva cruesa immanent, en la seva unicitat orgànica, com a l'única cosa que podem afirmar efectivament que existeix, la materialitat, el cos, les cèl·lules.
Jo no aniria, jo no diria això, jo diria més aviat que la mort ens agafa per sorpresa, especialment en el cas dels petits, i que aleshores cal vestir un sentit per tal que la història de la vida de la persona trobi, com a mínim, un final tan digne com sigui possible. Sobre la malaltia i la mort infantils, vull destacar que aquest moment tan dramàtic és una novetat. Ha format que la malaltia i la mort infantils han format part de les vides de la humanitat com un fet natural, com un fet habitual, com un fet normal, fins fa poques generacions, i que avui ens trobem davant una nova forma de patiment que no existia amb aquesta intensitat, o potser podríem dir amb una intensitat de patiment que potser no existia abans. Els nens i les nenes morien i els seus progenitors es tornaven a llevar l'endemà, i en la majoria dels casos aquesta experiència, indubtablement traumàtica, no es convertia, però, en un trencament radical, en la pèrdua de la identitat, en un dolor infinit i insanable, que és com sol ser representada la mort dels fills en el nostre imaginari. Es diu que no hi ha paraula per descriure la mort del fill. No ens quedem ni orfes ni vidus, la qual cosa seria un índex que és quelcom, que la mort d'un fill és quelcom inconcebible, una cosa per a la qual no hi ha preparació possible. Els nens i les nenes d'avui són nens i nenes triats i no fruit de l'atzar o de la loteria natural o de la natura que cegament ens utilitza per mantenir l'espècie. Perquè avui en dia la maternitat i la paternitat tenen un lloc central en la construcció del sentit de la pròpia vida. La decisió de tenir fills en les nostres societats sol ser fruit d'una reflexió, d'una ponderació entre béns, d'una deliberació. És una tria. De manera que una cosa que quedava en mans de l'atzar, de l'arbitrarietat, ara passa a ser un acte de la voluntat. Deixem d'utilitzar mitjans contraceptius perquè ara ja volem el nen o la nena. Decidim reproduir-nos d'igual manera que decidim no fer-ho o no fer-ho ara, sinó quan la situació personal és prou madura. Això podria ser un motiu que fes que els progenitors se sentissin molt més responsables de la tria que han fet i que sentin les accions dels seus fills i filles com si fossin les pròpies, perquè podrien no haver-lo tingut, bé no concebent-lo, bé interrompent la seva gestació. El fill és fruit del desig de tenir-lo. És un fill del desig, no del desig sexual, sinó del desig del propi fill. El fill és també una inversió emocional i econòmica. Els fills, se sol dir, et canvien la vida. S'hi dediquen esforços, esperances, il·lusions, i la seva desaparició o el seu patiment poden ser viscuts com un fracàs personal, com la pèrdua d'una part d'un mateix, com la pròpia mort a la qual, tanmateix, se sobreviu. I aquí, doncs, la imatge tan habitual avui en dia del zombi, no? És a dir, morir i alhora sobreviure. Això és com, en alguns casos, s'explica la mort del propi fill o filla. En termes del sociòleg alemany Hartmut Rosa, potser aquesta reacció davant de la mort o la malaltia del fill es degui al fet que ens trobem davant d'una cosa indisponible que no podem posposar a voluntat. Tampoc la pròpia mort la podem posposar a voluntat, davant de la qual, per molt que vulguem viure de manera molt saludable i cuidar-nos tant com sigui possible, hem de claudicar, perquè en última instància la mort forma part de la realitat humana. Ens constitueix com a éssers finits, com a éssers per a la mort, com deia el Heidegger existencialista. Podem disposar del moment en què volem tenir fills i, si aleshores no arriben, podem utilitzar la tècnica de reproducció assistida perquè ens ajudi a aconseguir-ho. Podem modificar el propi cos, les dents, el pèl, els pits, fins i tot els genitals, tots els elements que ens donen una identitat respecte dels altres. Podem disposar amb un sol moviment
d'un dit, de tota la música, de totes les pel·lícules, podem viatjar a qualsevol lloc. Però alhora hi ha coses, el sentit de les quals prové del fet que siguin indisponibles, que siguin coses que ens succeeixen sense que nosaltres puguem decidir-les, ni preveure-les, ni programar-les. Com, per exemple, l'enamorament o la relació afectiva, verdadera, amb una altra persona, que ha de romandre aquesta altra persona com una voluntat aliena i no manipulable per tal que sigui autèntica. Perquè si no fos així, aleshores buscaríem la companyia de robots afectius que ens donessin estima exactament tal i com nosaltres volem ser estimats i que no ens contradiguin ni es contraposin als nostres desigs. Però el nostre hàbit de controlar, la necessitat de tenir el món a disposició, redueix la nostra capacitat de fer front a la frustració i la dificultat d'acceptar allò que ve donat. La malaltia, la malformació fatal, la mort de la descendència. La disponibilitat tècnica de fenòmens que romanien indisponibles forma part de la nostra manera de mirar el món i fa que aquelles coses que consubstancialment han de romandre indisponibles, quan succeeixen, provoquin reaccions de desconcert, de pèrdua de sentit. Qüestionin la vida que cadascú s'ha construït. Però com que som éssers simbòlics, seguim buscant un sentit a aquesta situació de manca de sentit. Perquè no podem viure pensant que tot plegat no té sentit. O potser sí que ho podem fer, però aleshores cal la força d'un veritable cínic, com Pirró, el filòsof Pirró anomenat el gos. O cal potser un sentit de l'humor capaç de sobreposar-se a qualsevol adversitat. Tot i que, òbviament, això no és per a tothom, sinó només per a algunes persones. I sobretot per a aquelles que no han caigut en la, diguem així, temptació de perpetuar-se a través dels fills, és a dir, d'aquells que no s'han reproduït. I aquí és on trobem interessantíssimes les entrevistes realitzades per Pau Miquel Diego, on hi veiem progenitors buscant un sentit a un esdeveniment que se'ls escapa, provant d'identificar un designi en allò que els ha succeït, buscant una àncora en un món que ha perdut qualsevol interès un cop el fill o la filla en el qual s'ha dipositat el sentit de la pròpia vida ha deixat d'existir o pot deixar d'existir i de justificar l'existència dels progenitors. Els progenitors entrevistats per Pau Miquel expressen preferències espirituals o construccions de sentit de la vida que són heterogenis, inconmensurables, individuals, gairebé incomunicables. Aquest esforç de persones concretes per trobar un sentit a la vida en un moment crític, una justificació de la mort no desitjada d'un nen o nena innocents, és molt variat. Es diria que cada persona en té un de propi. Fins i tot aquelles persones que s'adhereixen a una religió concreta la conjuguen en la seva circumstància personal, en uns termes que no són assimilables als de la resta de persones o no són necessàriament assimilables als de la resta de creients en aquesta mateixa religió. I aquí és on podem començar a dibuixar el que seria aquest panorama que anomenem postsecular. El que trobem és, doncs, si em permet l'expressió, un poti-poti de construccions espirituals o irreligioses. Preguntem-nos què és la religió avui, com definim l'espiritualitat. El que veiem és que si poguéssim definir la religió i l'espiritualitat d'una vegada per totes, és probable que ens trobéssim en una situació en què deixaríem moltes manifestacions de banda. Perquè si es defineix allò que mereix consideració de religió, això podria acabar deixant a molta gent a fora i podria acabar vulnerant la llibertat de consciència. En aquest sentit, em sembla molt il·lustratiu el que van fer Charles Taylor i Gerard Bouchard
en un informe que potser alguns de vostès coneixen, que van redactar encarregat pel govern del Quebec a principis de la primera dècada del segle XXI, a propòsit de les creixents demandes d'acomodació religiosa, és a dir, d'adaptació de la llei per algunes persones per motius religiosos o per motius de consciència. A l'hora d'analitzar aquest fenomen, Charles Taylor i Gerard Bouchard van optar pel que ells anomenen una definició subjectiva de religió. És a dir, és religió, si una persona sosté que els motius que té per fer una cosa són religiosos, n'hi ha prou. No cal anar a comprovar en un determinat llibre, en un determinat decàleg, si efectivament doncs aquella religió que sosté aquella persona o aquelles conviccions que sosté aquella persona són o no són efectivament una religió o una espiritualitat. Això, òbviament, ha estat interpretat com un fet polèmic, atès que si cadascú es pot inventar una religió, aleshores la religió seria un lloc per on s'escolaria la possibilitat de que proliferessin exempcions o objeccions. És a dir, es podria instrumentalitzar això per tal de quedar exempt de determinades obligacions. Cadascú es podria inventar unes creences que no podrien ser comprovades. I això, diguem, no fa res més que il·lustrar-nos el fet que quan en societat es parla de religió, sovint sorgeix alguna polèmica. Atès que hi hauria un principi que seria que s'ha de tractar a tothom per igual, la religió serviria com una carta blanca per aconseguir un tracte desigual. Sovint les discussions acadèmiques se centren en aquesta mena de fenòmens, en aquesta mena de polèmiques, perquè s'hi veu un conflicte, s'hi veu la impossibilitat de reconciliar un dret amb un deure, que entren en contraposició, com ho demostra el cas molt ben conegut per tota la societat, que és pràcticament l'única cosa que molta gent coneix sobre els testimonis de Jehovà, que seria aquesta polèmica sobre si s'ha de deixar que els progenitors testimonis de Jehovà neguin transfusions de sang en casos d'emergència pels seus fills. Aquesta mirada a la polèmica. Aquesta mirada fa que es vegi la religió com quelcom que provoca un conflicte en la societat i que, per tant, divideix a les persones, divideix a la societat en un discurs en el qual no hi ha res més que estereotips brandats a una banda i a l'altra de pols irreconciliables i contraposats. D'una banda hi hauria persones creients que creuen cegament en un llibre i que no serien capaços de decidir per si mateixos i que, per tant, no estarien exercint la seva llibertat de consciència quan estan exercint la seva llibertat de consciència, és a dir, utilitzen o estarien suposadament utilitzant malament la seva llibertat de consciència, i de l'altra banda hi hauria els ciutadans il·lustrats i alliberats que saben molt bé què aconsella la raó, la qual cosa, a més, podria ser traduïda en una versió determinada de la ciència, no? Trobaríem aquesta contraposició entre creients, entre la fe cega i la llum il·lustrada de la raó. En contra d'això, jo crec que en contra d'això s'articula aquest concepte de postsecularització, que és un concepte que no en aquests termes, però en uns altres termes va desenvolupar Charles Taylor, de qui parlava fa un moment, segons el qual la religió ha deixat de ser una opció per defecte, però la secularització no s'ha consumat, sinó que hi ha
segueix existint alguna forma d'adscripció religiosa, adscripció confessional o adscripció espiritual. El que trobem és una societat en la qual es donen això, reaccions individualitzades, una mena de patchwork espiritual en el qual doncs, cada individu pot agafar elements de diverses tradicions, una tendència a l'espiritualització i no tant a una religió rígida, una recerca instrumental de camins, de tècniques de benestar que veuen de tradicions espirituals. En definitiva, jo em penso que tot això, el que ens ha de... si partim d'aquesta... que l'exercici de la llibertat de consciència en societat ha creat aquest patchwork espiritual, això ens condueix a prendre seriosament la llibertat de consciència, la qual no es declina només en termes religiosos o espirituals, sinó també ideològics. Una llibertat que protegeix els creients de seguir creient i els no creients de no ser obligats a creure. Una llibertat que significa respectar l'autonomia de les persones, no imposar-los una interpretació del que els està succeint, no imposar-los una manera de viure, ni tampoc estalviar-los el dolor davant de la pèrdua mitjançant un tractament medicalitzat, no apaivagar la pèrdua mitigant-ne els símptomes, no convertir una experiència espiritual en un dolor psicològic. I entenc que aquesta no és una línia que sigui fàcil de traçar, i em sembla que la feina que fa en Pau Miquel i la gent que fa la feina com ell, no és fàcil de traçar aquesta línia. Tinc entès que els manuals de psicologia observen que hi ha formes de dol que són patològiques, que van més enllà del que es considera un dol raonable i que, per tant, necessiten una intervenció psicològica o farmacològica. Des del punt de vista de la institució, algunes formes de religió, potser totes, potser fins i tot la infinita pluralitat d'expressions d'espiritualitat, han de ser vistes com vincles amb alguna cosa que haurien de ser vistes per tal de garantir aquesta llibertat de consciència, haurien de ser vistes com alguna cosa, com vincles que estableixen les persones amb alguna cosa que no es pot reduir al que succeeix en el cervell de les persones, que no es pot materialitzar, que no es pot, per tant, localitzar en el cervell, que no es pot mesurar mitjançant impulsos elèctrics. Perquè si es fa així, s'està excloent de bon principi la possibilitat d'entendre el fenomen que cal entendre. Entenc que en la major part dels casos això no suposa un conflicte. O sigui, jo el que veig és que la gestió del dol dels progenitors de nens malalts en els hospitals, entenc que en la major part dels casos això no suposa un conflicte, també perquè els mateixos ciutadans han assumit que les creences són quelcom privat i que, per tant, no cal esperar que siguin perfectament acollides per les institucions de salut pública. Tanmateix, aquestes institucions es veuen obligades a prestar-hi atenció. És a dir, quan parlava abans, fa un moment, de psicologitzar la religió, crec que aquest és un camí incorrecte, perquè la psicologia no pot explicar la religió. Perquè si l'està explicant, està explicant una altra cosa. Està excloent la possibilitat d'entendre-la. I, per tant, ens trobem avui en dia, i entenc que els professionals de la salut, tota la gent que treballa en les institucions de la salut, es troben en una situació en la qual no poden apel·lar ni a la religió entesa tradicionalment ni a la ciència entesa rígidament. No podem anar a buscar decàlegs de les religions per assegurar-nos que allò que diuen les persones és efectivament així, sinó que ens hem de quedar amb la creença subjectiva.
que és prou autoritativa en la mesura en què la reconeixem com un acte autònom de la persona en qüestió. Bé, la medicina és una ciència, però no en el sentit d'una ciència exacta, sinó que és una ciència en la qual hi ha moltes coses que s'ignoren i que treballa amb la consciència que el ventall de coses ignorades és molt ampli i, per tant, no pot resistir segons quines crítiques. La qual cosa implica que sovint, com veiem recentment amb el tema de les vacunes, la medicina es trobi en el centre de discussions públiques que no poden ser resoltes d'una vegada per totes, sinó que contenen un element d'opinió. I aquí no vull dir que la medicina contingui un element d'opinió, simplement vull dir que quan la medicina es converteix en un assumpte de debat públic, aleshores passa a ser considerada un element d'opinió, per tant, un element controvertit i discutible. Però, i això per què ho dic? Perquè crec que això és important en la mesura en què les opinions sobre el sentit de la vida estan molt lligades a les opinions o les inclinacions o les decisions sobre el sentit de la vida, estan molt lligades per algunes persones a les opinions sobre el sistema mèdic, el qual es veu com una cosa freda i guiada per estadístiques que empenya moltes persones a buscar formes de cura alternatives en les quals se senten més acollits, més cuidats. És habitual qüestionar la pràctica mèdica en nom de creences que es contraposen en igualtat de condicions als coneixements de la medicina, i aquesta posició, malgrat que podem considerar-la mal informada i científicament errònia, mereix alguna mena de protecció per part de la institució, mirant de respectar la creença en el moment solemne de la mort. La nostra és una societat que vol ser una societat de la cura, és a dir, en què ens prenem cura els uns dels altres, en què hi ha institucions dedicades a ocupar-se de les persones que es troben en una situació de vulnerabilitat i que cal que els acudim, però no només en termes de beneficència, sinó també respectant els seus desigs. D'aquí que la institució es vegi obligada a fer una cosa que no pot fer, és a dir, a oferir calidesa, a oferir una atenció individualitzada, personalitzada, respectant l'autonomia individual, atenent a cadascú mirant d'entendre les raons personalíssimes que a cada persona els porten a demanar tractaments particularitzats, un respecte a determinades maneres de confrontar-se amb el que està succeint, que és un fenomen solemne, que estigui d'acord amb allò en què creuen. Aquest és el repte que tanmateix la freda institució prova de realitzar i que només pot fer si activa l'atenció individualitzada, si disposa de professionals amb l'habilitat per fer aquesta cosa tan delicada que és acollir sense forçar, de ser invisible i alhora sensible. Un repte autèntic que, com a tal, pot sempre fracassar, que no pot tenir a tothom satisfet i que tanmateix cal provar a realitzar i que, pel que veig, hi ha algunes persones que proven a realitzar, com ho demostra el text del qual ara ens parlarà en Pau Miquel. Gràcies. Moltes gràcies, professor Gamper. Ara, sense més dilació, passo la paraula a en Pau Miquel, que és l'investigador principal del projecte RELIC 2018, Anàlisi de l'espiritualitat, religiositat i filosofia de vida de pares i mares d'infants amb necessitats pal·liatives a Catalunya, que ha desenvolupat la Fundació de Recerca i Formació de l'Hospital de Sant Joan de Déu en el marc dels projectes RELIC que impulsa la Direcció General d'Afers Religiosos. Doncs, quan vulguis, Pau, tens la paraula. Hola, se'm sent bé? Perfecte. Molt bé. Bé, bon dia. Gràcies als participants en la jornada. Avui fem una primera presentació de resultats d'aquesta recerca que porta per títol
anàlisi de l'espiritualitat, religiositat o filosofia de vida dels pares i mares d'infants amb necessitats pal·liatives a Catalunya. És una recerca que, com dèieu, ha estat possible gràcies al suport i a l'ajut de l'ANIC 2018 de la Direcció General d'Afers Religiosos i també al compromís i a la... el ferm compromís de l'Hospital Sant Joan de Déu i de la Fundació per la Recerca per obrir aquests espais de recerca en l'àmbit de l'atenció espiritual que sentim necessaris. Aquesta recerca és una recerca, és la primera recerca d'aquestes característiques al nostre país i també al conjunt de la resta de l'Estat, donada l'especificitat de l'àmbit en què es tracta, però no per això no és una recerca que estigui en diàleg amb un moment clau de desplegament de l'atenció pal·liativa pediàtrica i de desplegament del model d'atenció integral, que en la seva dimensió biopsicosocial i espiritual sentíem que mancava un coneixement basat en l'experiència de les famílies i en diàleg amb les necessitats i capacitats que elles ens demostren avui. Això ha estat possible gràcies a la col·laboració de moltíssimes persones. Avui represento, diguem-ne, aquesta primera presentació de resultats, però ha estat possible als equips d'atenció espiritual i religiosa del SAER de l'Hospital Sant Joan de Déu, al conjunt de professionals de l'equip del Servei d'Atenció a la Cronicitat Complexa i Pal·liatius Pediàtrics de Sant Joan de Déu, i també amb el suport metodològic i conceptual d'investigadors de la Càtedra ETHOS de la Universitat Ramon Llull, de l'àrea de desenvolupament infermer de l'Hospital Sant Joan de Déu, dels tècnics de recerca de la Fundació i també d'investigadors d'Antropologia de la Salut de la Universitat de la City de Nova York, que tots ens han donat un suport indispensable per poder elaborar metodològicament i analitzar un procés complex, dens i amb una profunditat que intentarem explicar a continuació. En quina situació ens trobàvem? Ens trobàvem en una situació en què els models d'atenció espiritual en l'àmbit pal·liatiu, pediàtric, sobretot tenen i s'emmirallaven al nostre país en els models d'adults, no? La Societat Espanyola de Cures Pal·liatives d'Adults, la SECPAL, va elaborar uns manuals, unes guies d'espiritualitat en clínica pioneres al nostre país i que ja venien a reformular aquestes qüestions. I en l'àmbit de l'aproximació al context pal·liatiu pediàtric ens trobem que aquests models teòrics que heredàvem del món dels adults, però també l'herència de models teològics, hereus de la pastoral de la salut i humanistes, des d'una perspectiva més existencials filosòfics, ens condicionaven i a la vegada tenien implicacions assistencials en la mirada que fèiem i la comprensió que fèiem del que anomenarem la religiositat, l'espiritualitat i la filosofia de vida dels pares i mares dels nostres pacients. No? La proposta que ens fèiem, no? Partint també de recerques, de les poques recerques similars que ens trobem en l'àmbit internacional, era la contrària. Era, de manera inductiva, donar veu, fer que les famílies prenguessin la paraula i ens poguessin transmetre aquesta experiència, l'experiència en l'àmbit espiritual, religiós i la filosofia de vida en l'àmbit de l'atenció pal·liativa pediàtrica, per poder-la reflexionar i dialogar, sospesar-la i, en últim terme, ampliar la comprensió que fins aleshores teníem d'aquest fenomen. Esponjar, fer més flexible, no? M'agradava la paraula del patchwork espiritual que feia servir en Daniel Gamper, fer, diguem-ne, tendir ponts de diàleg que poguessin fragmentar i a la vegada representar el crisol de significats, de representacions que en l'àmbit espiritual, religiós o de la filosofia de vida podem ubicar. Amb quins objectius es desenvolupava inicialment aquest estudi? El primer era explorar l'efecte que té la religiositat, espiritualitat i filosofia de vida d'aquests pares, descriure també conviccions i actituds vinculades a aquesta espiritualitat en la cura del seu fill, amb necessitats pal·liatives i que adaptés i que els ajudés a adaptar-se a la situació clínica que vivien. I també, i reprenent també la idea de transferència de coneixement i de poder compartir aquest coneixement amb la resta de professionals de la salut que intervenim en l'atenció pal·liativa, poder identificar aspectes susceptibles de poder-los incloure en programes formatius adreçats a professionals de la salut per poder repensar junts l'atenció, l'avaluació i l'acompanyament que fem de les capacitats i de les necessitats
que espirituals i religiosos que tenen els pacients en edat pediàtrica, infantojuvenil i també de les seves famílies. Per obrir aquesta finestra, per ampliar aquesta comprensió en un moment que considerem que és clau en el desplegament del model d'atenció integral arreu del sistema sanitari català. La metodologia d'aquesta recerca, i és important que ens detinguem breument en aquest punt, s'ha proseguit una metodologia de disseny qualitatiu prospectiu amb perspectiva fenomenològica. Això és una aportació o dona una certa originalitat en aquesta recerca, degut a que les recerques similars són de caràcter retrospectiu, és a dir, quan el fill ja ha mort és quan s'entrevista i s'avalua quina experiència en l'àmbit de l'espiritualitat han desenvolupat els pares. Aquest, en canvi, és un estudi prospectiu en el qual els pacients estaven sent atesos per part d'aquest equip d'atenció pal·liativa durant el moment de la recollida de dades, no? I això era un dels criteris d'inclusió, no? Per tant, s'ha desenvolupat un mostreig teòric no probabilístic, és a dir, que tenint en compte que és un disseny qualitatiu, no es busca objectivar ni replicar, sinó que es busca representar, entendre i comprendre els elements claus d'aquesta experiència. I creiem també molt important esmentar la importància d'haver desenvolupat criteris d'inclusió i exclusió no lesius, no? El que ha portat a ser molt curosos en la selecció dels informants. Això ha permès traspassar i ja rebre l'aprovació dels comitès d'ètica per desenvolupar aquesta recerca. Finalment, han participat 11 famílies informants amb una pluralitat de marcs simbòlics i la metodologia ha estat una entrevista en profunditat amb un qüestionari que s'ha desenvolupat expressament per aquesta ocasió amb un procés de revisió de les transcripcions, iteratiu de dades, que ens ha permès codificar, categoritzar amb el que s'anomena una metodologia Grand Theory, que ve a dir que és a través de les dades que fem emergir la teoria, que fem emergir aquelles comprensions que ens ajudin a entendre l'experiència avui d'aquests pares i mares entrevistats. Abans de passar a la presentació de resultats, necessitem poder fer un primer avís per navegants. Aquesta és una recerca de tipus qualitatiu amb una perspectiva fenomenològica que implica que hem accedit i que hem tingut l'ocasió de poder capbussar-nos en 11 universos simbòlics individuals que tindrien i tindria tot el sentit poder-los presentar individualment o presentar-ne un d'ells i poder-lo pensar i compartir en profunditat i veure quins elements, quines representacions s'hi entrellacen per entendre millor la seva experiència. Donat el temps que tenim avui i la primera presentació de resultats, el que farem serà fer un vol d'ocell sobre les dades i, d'alguna manera, desnaturalitzar la perspectiva fenomenològica que busca entendre l'experiència individual i singular i subjectivadora i fer un vol d'ocell sobre aquells elements claus o principals determinants en l'àmbit de l'atenció espiritual que hem observat classificats en tres grans àmbits. Que ara per ara, no us avanço, si em permeteu, no us avanço com els hem titulat o com els hem descrit per poder, durant aquests minuts que tenim, d'alguna manera fer-vos partícips del procés de codificació que hem viscut, no? Serà una petita representació perquè amb 11 informants, amb entrevistes en profunditat, el material ha estat molt extens, però presentarem breus expressions que tractarem d'explicar a través de codis, que tractarem d'ordenar en aquests tres àmbits que a continuació presentem. Anem amb el primer, aquest de color blau, ara per ara, no? I en aquesta primera àrea ens trobem expressions dels pares i mares com aquesta. Diu, la meva filosofia de vida potser recau en haver vist, o sigui, el canvi de visió després de tant de dolor. Un altre informant deia, reconozco que la muerte no es lo peor que le puede pasar, que puede incluso ser un alivio. El miedo viene, el miedo es el sufrimiento que sufriré yo y el dolor que sufriré yo y el cómo lo superaré. En un altre cas, una altra mare ens deia, l'altra cosa és la confiança que tinc en que el món es reequilibra, o sigui que tot passa per alguna cosa. En una altra entrevista, una mare ens deia, no sabemos hacia dónde nos llevará Pere, ni qué va a pasar, ni nada de nada. La darrera diu, me dijeron que cuando naciera moriría y ahora ya tiene 2 años y sigue conmigo, aunque con muchos problemas, pero sigue conmigo.
Aquestes expressions, que són un breu recull dels centenars d'expressions que han donat en testimoni els informants participats, les presentem en aquests primers codis. Presentarem un dels més de 20 codis que hi ha per aquest àmbit, en presentarem 5 o 6 que creiem que són claus o centrals per la comprensió. El primer d'ells és la teoria de l'origen. Entenem, hem observat, que els pares i mares entrevistats elaboren una argumentació, un raonament al voltant de quan van començar les coses, quan va començar la malaltia actual. En alguns casos hi ha un origen genètic, en alguns casos hi ha un origen d'atzar, una loteria macabra, en alguns casos no hi ha, es segueix buscant quin és l'origen i hi ha la pregunta per quan s'inicia o quina és la raó que ho inicia tot. En alguns casos, allà on hi ha creences religioses, s'interpreta que és la voluntat de Déu la que, en una forma de misteri, dona origen a aquesta situació, una forma d'àmbit no comprensible. Ens trobem també en aquest àmbit que encara no hem definit o que no hem anomenat, aspectes morals que tenen a veure amb la decisió o no decisió, per exemple, de la interrupció legal de l'embràs, però també aspectes morals que tenen a veure amb per què i amb el motor que guia la cura d'aquest fill, no? Com un deure ètic, un deure moral en la cura del fill, no? En una altra categoria ens trobem, i aquest és molt central i molt compartida per alguns dels informants, la relació que els informants estableixen amb el saber. Les informants distingeixen, en alguns casos, entre un saber clínic, el que saben els metges, per entendre'ns, un saber científic, allò que la investigació científica pot aportar, el saber ètic, el saber religiós i un saber intuïtiu que com a pares o mares també reivindiquen. En el cas d'aquests pares i mares, es troben, en molts casos, en que la seva situació no és inexplicable en algun punt per aquesta correlació de sabers i, per tant, queden en un espai orfes del que el saber els pot aportar. Això condueix a que la incertesa sigui viscuda per alguns dels pares entrevistats no com una llosa, no com quelcom angoixant, sinó com una condició de potència. Quan els pronòstics ofereixen un futur que tan dolent en algun punt, no? que porta a la mort, la incertesa, allò que surt del que està previst, del que se sap, és la possibilitat de que passin coses diferents, de que passin coses bones en algunes dels testimonis recollits. Trobem també expressions de recerca de sentit de la malaltia, de sentit de la vida dels pares, de com elaboren aquesta recerca de sentit i com s'ha desplaçat aquesta experiència de sentit, i també expressions que pregunten per un sentit de la vida més global, més ampli, més total. I, en darrer lloc, també trobem representacions, expressions que els pares comparteixen sobre quines idees, quines imatges tenen en la seva biografia de la mort, de morts que han acompanyat, de la seva pròpia mort i també de la mort o la possible mort del seu fill. I per últim terme, també, i molt central, una categoria que ens parla, un àmbit que ens parla dels canvis de valors que han viscut de canvis axiològics que han viscut aquests pares i mares, però també en alguns casos de canvis ontològics, persones informants que ens deien aviat no reconeixeré qui era abans de que el meu fill tingués aquesta malaltia, jo he canviat totalment, sóc una altra persona. No? Per intentar copsar algunes de les categories, en falten moltes per descriure, però el temps que tenim avui és aquest. Aquest àmbit l'hem anomenat l'àmbit de la filosofia de vida. L'àmbit de la filosofia de vida que inclou principis morals, vitals, guies, preceptes que fan servir els informants per guiar la presa de decisions al voltant de la cura dels seus fills. Són marcs interpretatius amb els que busquen sentit a la seva vida i als esdeveniments dels que participen. S'inclou la seva visió del món en un sentit general, de la vida, de la mort. També com davant la irrupció de la malaltia greu en un dels fills, s'han pogut impulsar reorganitzacions de valors, de principis i de conviccions que guien en major o menor mesura la seva vida. També fan referència en aquest àmbit a la generació del saber, del coneixement, d'on surt el saber, on s'ubica la seva relació amb el saber i també, com dèiem, amb la incertesa, no? Amb el no saber, en relació a aquesta epistemologia i al saber científic en relació a la malaltia dels seus fills.
També val a dir que en els informants en què hi ha una filosofia teològica de la vida, l'àmbit de la filosofia de vida s'hi entrecreua, s'hi encreua. Anem a veure aquest segon àmbit, aquest àmbit de color groc, a través d'algunes de les expressions que ens compartien els pares. Ens trobem amb aquesta primera frase que diu: los demás solo piensan, debe estar sufriendo, pobrecito, però no és així. Nosotros sabemos que es un niño feliz. Altres ens diuen: comences a agafar una visió de la vida que no encaixa amb molta gent. Lo más difícil, estar solos y no poder hacer nada. El dolor de la madre es muy grande y el amor también. Y una altra que ens diu: yo no soy de creencias, pero creo que hemos tenido mucha suerte con el respaldo de nuestra comunidad de amigos y de familia. Aquest segon àmbit, que entenem com aquestes categories que presentem, aquests codis que presentem a continuació, ens parlen de l'experiència de la solitud, de famílies que han experimentat en solitud aquesta cura, de la relació que estableixen amb el fill, de com a mesura que el fill va creixent i es va desenvolupant, ha canviat la seva concepció i la seva forma de relacionar-se amb aquest fill greument malalt, la diversitat de rols materns i de maternitats i dels dins d'aquesta diversitat de maternitats, de rols que les mares d'infants greument malalts desenvolupen, rols de cuidadors, rols d'investigar, rols de buscar finançament, rols d'ocupar-se després de la seva feina, i contraposen aquests rols a una maternitat, diguem-ne, no alterada per la malaltia. També ens trobem com una categoria molt central aquesta mirada dels altres. Aquests pares ens expliquen: quan pugem a l'autobús amb el nostre fill, observo la mirada dels altres i imagino què deuen estar pensant, i puc pensar-me a mi, sent temps enrere, aquest que mirava, no? I estableix un diàleg entre allò que imagino que pensen i allò que jo ara penso del meu fill, no? Ens parlen també de la clau, alguns casos, de la clau del suport familiar i de com ha esdevingut un factor clau per poder sostenir la cura i ajustar-se a la situació clínica del seu fill. I també ens parlen, dins d'aquest àmbit relacional, de quin tipus de relació han establert amb l'equip mèdic. Una relació de confiança, una relació de desconfiança, en moments de reclamar autonomia, de prendre decisions de manera compartida, i com tot aquest bagatge relacional afectava en la presa de decisions especialment, però sobretot en la relació que l'equip mèdic tenien i la mirada que també l'equip mèdic tenia cap a ells. Aquest segon àmbit l'hem anomenat àmbit relacional, àmbit de les relacions, que inclou aspectes relacionats amb aquesta identitat, amb el rol, amb models socials i ètics i morals al voltant de com les informants es relacionen amb elles mateixes, amb els altres i amb la mirada que els altres tenen o projecten sobre elles. Per tant, l'àmbit relacional inclou conceptes sobre la maternitat, sobre els fills, sobre la paternitat, els amics, la família i la societat en general, però també el personal assistencial, sanitari, i la relació que ells estableixen amb cadascun d'ells. Per tant, tindríem aquests dos primers àmbits de la filosofia de vida i aquest àmbit relacional. Veurem ara el tercer àmbit, aquest de color verd, amb aquest oceà, i que recull expressions com les següents. Una mare ens diu: la fe per mi va ser una decepció i em vaig adonar que quan el Joan estava molt malament no tenia a qui apropar-me. Una altra mare diu: en mi caso es una experiencia real, no es un pensamiento ni un conjunto de creencias o dogmas o normas. A mí la fe me ayuda a vivir y me ayuda a ser feliz y a querer más. Una altra família, un altre informant, ens diu: Alá es felicidad, amor, es todo. Dios nos da todas las cosas buenas, también las malas. Dios también está allí y te da algo para resistirlo. En últim terme, una mare que ens diu: intenten posar-me dins una caixa, classificar-me, i sí, jo rezo, però no tot ho deixo en mans de Déu. No tot depèn de Déu. Aquesta mateixa mare ens definia Déu, deia: Déu és un DJ de la llista, no? De la llista de la fe. En aquest tercer àmbit trobem aquests codis. D'entrada, el rol de la fe, el rol que juga la fe en aquests pares. En alguns pares, com hem vist, la fe és una decepció. Esperaven recórrer a la fe
dels seus avis, no? La fe cap als avis era important, buscaven recuperar-la i trobaven que a ells no els consolava, esperaven trobar-hi un major consol, i en canvi en altres famílies s'experimenta un creixement de la fe o des de la fe en l'experiència de cura dels seus fills. També trobem informants que ens parlen d'una espiritualitat pròpia, d'una espiritualitat feta a si mateix, construïda sobre allò, sobre els seus valors no religiosos i sobre els seus principis i conviccions que guien les seves relacions i els seus pensaments, però desmarcats de qualsevol religió. Ens trobem també expressions vinculades a l'esperança, a una esperança transcendent post-mortem, però també a una esperança de millora, a una esperança de major qualitat de vida, una esperança en algun punt més immanent. I també ens trobem una idea central i una paraula central, que és la idea de miracle. De miracle en el sentit d'allò que no es pot explicar racionalment i que, per tant, quan es busca una hipòtesi o es fa servir una paraula més pròpia d'un espai supraracional, no? Que és la idea de miracle, i no és tant una intervenció divina, sinó que l'excepcionalitat amb el que els pares parlen dels seus fills, en el sentit de que són fills i filles que són l'excepció de molts pronòstics, afavoreixen aquesta construcció de la paraula o de la idea de miracle, no? De quelcom inexplicable en termes racionals. Més enllà d'això, i molt central, també trobem oracions, l'ús de l'oració per a alguns pares i mares per poder sostenir moments de crisi i d'oracions concretes, d'oracions que tenen identificades per cadascun dels moments, pràctiques religioses que els han sostingut i també, com no, la dimensió ritual, tant la dimensió ritual religiosa en alguns casos com en alguns informants, l'elaboració i la preparació de rituals de benvinguda o de comiat no religiosos, laics, i que representaven festes de benvinguda o records de comiat amb aquelles persones significatives però emancipades de les tradicions religioses. I en darrer lloc, i una imatge també central, és com o quina imatge o quina idea o quin nom, amb quina referència les informants parlen de Déu. Déu com a terme polisèmic que pot estar present, que pot acompanyar, que pot callar, i els pares parlen del silenci, que pot, com dèiem abans, no? Ser proveïdor d'aquelles coses bones, d'una força, però també pot ser proveïdor d'aquelles coses que inexplicablement veiem com a dolentes. No? Aquesta representació que es fan de Déu, aquesta imatge de Déu que tenen les informants, em sembla un element també important a considerar en l'àmbit transcendent, que hem anomenat en aquest tercer espai. De manera que podríem descriure a vol d'ocell, insisteixo, amb el biaix, però necessari per poder ajustar-nos als temps, de que a vol d'ocell ens trobaríem aquests tres àmbits, grans àmbits. L'àmbit transcendent, diríem que inclou les tradicions i pràctiques religioses institucionals, també les personals. És la síntesi pròpia que han fet els pares i mares des de l'erupció de la malaltia i dels seus fills i com es relacionen en el cas de que n'hi hagi amb la seva confessió religiosa específica. Recullen, en aquest cas, la concepció de la divinitat i la visió de la intervenció divina en la seva vida particular. També la idea de miracle, com veiem, com a marc interpretatiu, transcendent, que forma com una forma d'explicació d'allò no explicable des d'allò racional, secular i normatiu, en certs àmbits de la societat postmoderna. De manera que ens trobaríem en aquests tres primers àmbits, en aquests tres grans àmbits que inclouen tots aquests determinants i que ens porten, a la vegada, a representar necessàriament un pacient o una situació que és molt més plural i que està, com aquella idea de patchwork rescatant el Daniel Gamper, que inclou qualsevol dels àmbits i que inclou espais de grisos i espais que no hem pogut anomenar fins ara. No? Però és important remarcar la idea que el que hem presentat és una idea, és un vol d'ocell, i que la pluralitat de la singularitat de les experiències que hem recollit és molt més concreta i és molt més inabarcable des de aquesta mirada més exhaustiva que hem pretès donar a la presentació de resultats. No em vull extendre molt més per complir també amb els temps. A nivell de conclusions preliminars i també seguint aquesta mirada d'ocell, considerem i podem concloure que l'àmbit de l'espiritualitat, de la religiositat i de la filosofia de vida com a fenomen pot suposar un modulador central en la significació que fan aquests pares i mares d'infants
amb necessitats paliatives, en la seva experiència de criança i cura i també en l'adaptació a la seva realitat personal i familiar, pensem que és clau que les categories d'adscripció a una determinada fe religiosa i la condició de practicant o no practicant dels pares i mares entrevistats no són prou extenses ni precises per comprendre la interrelació de sabers que observem, sabers religiosos, ètics o científics, i que són els que articulen la generació d'aquest nou marc interpretatiu que inclou la cura i acompanyament d'un fill greument malalt, segons els informants entrevistats. També dir que la presència de religiositats tradicionals davant religiositats més postmodernes i espiritualitats emancipades de la religió i que situen, no, en el marc de l'àmbit de la filosofia de vida el depositari de les seves preguntes radicals, ens revela un àmbit simbòlic més plural i divers, que en les seves formes afegeix complexitat a la comprensió de l'objecte d'estudi d'aquest present treball en el marc d'aquesta societat catalana a la qual atenem. No? I en darrer lloc, suggerim una avaluació i una detecció de les capacitats espirituals, també de les necessitats espirituals i religioses, sota aquesta mirada fenomenològica que permeti reconèixer la singularitat i subjectivar de cada persona i permeti un desplegament de la seva espiritualitat i religiositat al llarg del procés de cura del seu fill greument malalt en un marc lliure de judicis i d'actituds proselitistes davant l'atenció al final de la vida dels pacients amb necessitats pal·liatives pediàtriques a Catalunya. Sense més extensió, anticipar que aquestes conclusions preliminars necessitaran de la col·laboració de moltes de les que esteu avui assistint per poder-les compartir, per poder-les repensar i poder-les dialogar també en base a l'experiència de tants professionals que teniu diàriament aquestes famílies i veure què en podem extreure, què en podem aprendre per al cap i a la fi poder acompanyar millor aquests pares i mares. Agrair la col·laboració i la participació de tots i quedem a disposició per les preguntes o aportacions que pugueu fer. Moltes gràcies. Gràcies, Pau. Moltes gràcies per l'exposició del projecte. Ara mateix en el xat no tenim preguntes específiques. Perdoneu, que estic llegint ara mateix en directe. Hi ha sí que una intervenció d'una persona que ha compartit amb nosaltres el fet de que ell havia adoptat, no? Era una persona de convicció cristiana i havia adoptat l'espiritisme en una situació específica, doncs, per la mort del seu fill, una mica en la línia, no?, de l'adaptació i l'adaptabilitat en aquestes situacions que es troben tan crítiques de les persones i com pot modelar-se o canviar o adaptar-se buscant altres respostes a través d'altres opcions espirituals. Jo no sé si, per exemple, mentre acabo de gestionar aquest tema, Pau, podries explicar quina aplicació pràctica hi ha prevista ja amb aquest projecte que heu desenvolupat, per exemple, amb l'àmbit formatiu. Un moment. L'aplicació pràctica és diversa i principalment té una aplicació pràctica en l'àmbit assistencial en la mesura en la que ens permet conèixer i entendre millor a les famílies que tenem i poder lliurar-nos de prejudicis que, degut a la falta d'experiència o de coneixement que podíem tenir fins ara en aquest àmbit, doncs teníem, no? Aquesta mirada ens dona noves idees, ens ajuda a obrir finestres per seguir aprenent i entenent i acompanyant millor aquestes famílies en l'àmbit assistencial directe. En un altre àmbit que també és important pel nostre servei, que és l'àmbit de sensibilització en matèria d'atenció espiritual, que és l'àmbit formatiu, el proper dia 1 de desembre presentarem de manera extensa aquestes conclusions dins del programa formatiu que des del Servei d'Atenció Espiritual i Religiosa oferim de manera oberta a tota la societat i també als professionals interns del nostre centre. No? De manera que hi ha una voluntat de poder-ho compartir amb els professionals del nostre hospital, d'altres centres i també en el marc de la Societat Espanyola de Cures Paliatives Pediàtriques, de la PEDPAL, que ha volgut també avalar aquest curs amb aquest contingut
i amb la que esperem també properament en jornades i congressos poder compartir aquests resultats i transferir aquesta experiència d'aquesta recerca. Perfecte, Pau. Mira, passo ja a incorporar preguntes concretes. Hi ha una persona que és infermera i que demana que específicament en la categorització de l'àmbit de les relacions, com definiries aquest acompanyament amb tota la diversitat social que en la nostra realitat vivim? Perdó, no entès. Sí, sí, torno a repetir. Sí, gràcies. Explica que ella com a infermera, no, que ens troben al dia a dia en relació amb aquestes cures, que específicament en la categorització de l'àmbit de les relacions, entenc que és en aquests tres tipus de propostes que fèieu, com definiries aquest acompanyament amb tota la diversitat social que vivim en la nostra realitat? Entenc diversitat social per diversitat de models de famílies, de models també d'experiències simbòliques, no? Uh-huh. Jo crec que en aquest sentit és fonamental poder pensar i recordar aquesta mirada fenomenològica o de singular que ens permet a vegades aproximar-nos a idees preconcebudes que ens ajuden a ubicar-nos, certament, no? Però sortir d'aquestes expressions de la típica família, no? Perquè després, a la que fem un pas més enllà, podem veure que el que esperem que hi hagi moltes vegades és construït per la pròpia mirada, no? Pel propi biaix que nosaltres sí, tenim. No? Crec que aquesta mirada que permeti acollir la diversitat, que permeti escoltar, no? També les... No. Allò que no es correlaciona també, també és una bona porta d'entrada per poder repensar l'atenció en la diversitat social. Perfecte. Després hi ha una altra pregunta, que aquesta canvia una mica l'àmbit, però penso que és prou important. El que comenten és que aquest coneixement, no, de la rellevància d'aquesta dimensió que teniu i reflexioneu, com és rebut i integrat per altres professionals, no, i per les pròpies estructures hospitalàries? Considereu que teniu prou recolzament de l'estructura gestora? És a dir, entenc que vosaltres des del vostre àmbit específic, no, que ateneu i que doneu acompanyament i servei espiritual, poseu amb molta rellevància aquesta temàtica, però altres estructures, altres professionals amb els que us heu de coordinar, com viuen aquesta dimensió? Bé, és una pregunta també per poder-la traslladar a la taula que tenim a continuació, no? Que jo crec que és representació d'això, però penso que aquesta jornada i la taula de professionals a continuació tenim és una mostra d'una visió i d'una capacitació i d'un interès que diversos professionals amb diverses disciplines contemplen, no? No només perquè ho hagin pogut observar en la seva clínica, també per la seva experiència i també perquè la literatura científica al respecte inclou aquesta dimensió espiritual i religiosa i, per tant, és com un indicador de qualitat de l'atenció poder garantir aquesta integralitat en la visió. Jo crec que en això hi ha un canvi de visió en els darrers anys molt ràpid i una obertura a poder separar i distingir i conèixer les espiritualitats més enllà de les religions. La diversitat religiosa que tenim és una oportunitat també per poder conèixer més d'aquesta diversitat i dins la diversitat religiosa les diversitats, no? De que no hi ha un sol islam, no hi ha un sol catolicisme, no? I que hi ha, diguem-ne, subjectivitats, persones que viuen des d'aquests marcs plurals, no? I crec que això és el que potser a continuació amb la taula de professionals podem veure. Gràcies, Pau. Jo sí que aprofitaria ara també per tancar aquest primer bloc de la jornada. I ara hi ha una pregunta adreçada al professor Gamper. Com pensa també que des de l'àmbit de l'acadèmia es pot avançar amb aquests projectes, no? De com podem fer que realment apliquem, no? Oferim una recerca aplicada en aquest àmbit per tal que la societat vagi avançant amb totes aquestes garanties de drets. Vaig a treure això. Ara sí, no? Ara sí. Ah, perfecte. D'acord. Ara et sentim, Daniel.
Doncs, a veure, ara fins fa poc hi havia un màster que es feia a Girona, que malauradament s'ha hagut de tancar perquè no hi havia més inscrits. O sigui, que, per exemple, aquest era un màster sobre diversitat religiosa, crec que era una bona iniciativa. Tot i que, dirigida directament a l'acadèmia, com la pregunta, em sembla especialment interessant perquè l'acadèmia és un espai en el qual això que deia en Pau Miquel tan ben explicat, no? Deia aquesta necessitat de no prejutjar, crec que és on caldria més fer-la, no? Perquè nosaltres vivim, malgrat que sembla que tots els que estem aquí ara mateix asseguts tenim bastanta consciència que vivim en una societat amb diversitat religiosa i diversitat confessional i diverses espiritualitats pràcticament individualitzades, el paradigma o el marc mental de la secularització està molt present dintre de l'àmbit acadèmic, dintre de les universitats. I amb això vull dir que doncs, aquesta secularització, o sigui, el que està molt present una de les maneres d'entendre l'espiritualitat dintre l'àmbit acadèmic, potser la més estesa, és aquella que doncs, atribueix a les conviccions religioses un estatut doncs, de, diguem, pràcticament gairebé com si fossin una... ja no em surt la paraula. Una superstició i que, per tant, la igualtat de les institucions hauria de ser cega per les confessions religioses. De manera que no es tractaria ni de prejutjar ni de fer proselitisme tampoc, sinó que del que es tractaria és de tractar a tothom com si no tinguessin confessió, com si no tinguessin religió, no? Com si aquesta fos la veritable manera de tractar a tothom igualment. És a dir, jo crec que potser no és el lloc més hospitalari per a les religions, l'àmbit acadèmic. Sobre si hauria de canviar o no, bueno, això, diguem, precisament l'àmbit acadèmic és un lloc que no canviarà per imperatiu legal o polític. No? Perfecte. Gràcies, Daniel. I ara sí que recolliré aquestes dues últimes preguntes que hi ha més específiques d'investigació i ja passaríem a la següent fase de la jornada. Parlant una altra vegada dels tres àmbits que has exposat del projecte, de filosofia de vida, àmbit relacional i transcendència, si aquests tres àmbits lliguen amb la proposta de la SECPAL de la dimensió intrapersonal, interpersonal i transpersonal. I si és afirmatiu, per què les heu reformulat? Bé, és una conclusió que també hem pensat, no?, a l'hora de poder dins el procés de categorització. Pensem que la dimensió intrapersonal, interpersonal, transpersonal és un model explicatiu de consens arreu, no només a la SECPAL, sinó també als documents d'àmbit internacional. I més enllà de que es pugui interrelacionar o no, que sentim que pràcticament podrien funcionar en paral·lel o podrien ser noves formes de denominar el mateix, el que ens interessava i l'objecte de recerca, i per això la perspectiva qualitativa, no és tant classificar, sinó comprendre de què estem parlant quan diem sentit, connexió, transcendència, o de què estem parlant quan diem dimensió intrapersonal, interpersonal o transpersonal. Ens trobem amb que dir aquestes tres paraules moltes vegades significa resumir què és l'espiritualitat en clínica, però no coneixíem de quins determinants, de quines expressions, de quines idees, de quines representacions incloïen cada una, no? I que, per tant, el que pot aportar aquesta recerca és precisament posar en relació aquests marcs i esponjar-los, no? Fer-los digeribles, fer-los més comprensibles, no tant en base a les classificacions teòriques, sinó de poder fer emergir a través de l'experiència de les famílies
la comprensió d'aquests tres àmbits, que es poden anomenar com cadascú vulgui, no? Però certament hi ha un paral·lelisme entre els dos marcs teòrics i ho celebrem. Sí. I després una pregunta concreta sobre les famílies informants de l'estudi. Si van expressar demandes clares i específiques no satisfetes en relació al seu acompanyament espiritual, religiós a la institució i al sistema sanitari en general. És a dir, si van expressar demandes clares de mancança. Sí, podria, ara de memòria, no? Però podria resumir-les breument amb dues. No? En el cas, hi ha casos de, diguem-ne, no sé si denúncia, però sí alguna informant que compartia el malestar davant la intervenció d'algun ministre, d'alguna confessió religiosa en concret, no? De la interpretació, de la sobreinterpretació que havia sentit que feia sobre la seva experiència singular de patiment i com això l'havia permès distingir la seva religiositat i la seva fe d'aquella persona en concret, d'aquell intermediari, d'aquell ministre en concret. I també ens trobàvem amb una altra experiència de, en aquest cas, mares, dones gestants que s'havien sentit jutjades en les seves conviccions morals per no decidir interrompre una gestació, un embaràs, no?, d'un infant afectat d'una malaltia amb un diagnòstic intrauterí, no gestacional. Diguem-ne, exemples de dos extrems, no?, de proselitisme i de judici sobre les conviccions religioses que sí que han estat compartits en les informants. Perfecte. Doncs moltes gràcies a tothom. Queden algun parell de preguntes que s'han afegit més tard i sí que us demanem ara que ja podem passar al segon bloc de la jornada, on donaríem pas a la primera taula rodona de professionals de l'àmbit de la salut, que especificarà els reptes de la dimensió espiritual en l'atenció paliativa pediàtrica. Aquesta taula rodona la modera el doctor Sebastià Santaeugènia González, director del Programa de Prevenció i Atenció a la Cronicitat i Pla Director Sociosanitari del Departament de Salut. Aquí cedeixo ara mateix la paraula per tal que presenti la taula i la moderi. Moltes gràcies. Gràcies, Rosa Maria. Bon dia. Començarem aquesta taula dedicada a la dimensió espiritual i religiosa en l'atenció paliativa pediàtrica, en la qual, no, intentarem, no, donar resposta o fer una pregunta a professionals experts, no, que ens donaran la seva visió al voltant de la incorporació d'aquesta dimensió en la seva feina o la seva tasca diària. Per començar a situar una mica el que serà aquesta taula, no? Faré una petita presentació en la qual emmarcarem una mica les preguntes que situarem al respecte. Molt bé. En el marc d'aquesta jornada religiosa, no? Parlem específicament de les cures pal·liatives pediàtriques, no? Que sabeu que en els últims anys presenten un desplegament arran, no? De que l'estratègia de cures pal·liatives, un desplegament des d'un punt de vista institucional, eh? I no tant des de la voluntat dels proveïdors, que és històrica, i específicament a Sant Joan de Déu ja fa molts anys que existeix l'atenció pal·liativa pediàtrica. Però diguéssim que a nivell ministerial i les pròpies conselleries de salut de les diferents comunitats autònomes es dona un suport més explícit al desenvolupament d'una cartera nova, que és l'atenció pal·liativa pediàtrica, arran, no, d'aquests documents ministerials que parlen de l'abordatge pal·liatiu pediàtric, en les quals el Pla Director Sociosanitari, en representació de Catalunya, ha participat en la seva redacció i posterior, no, desplegament a moda de model, no, que és el que parlarem en aquests 5 minuts inicials. Des d'aquest punt de vista, sí que ens va ajudar molt en el Departament de Salut, amb els experts en atenció pal·liativa pediàtrica, a preguntar, no?, i compartir de si hem de desenvolupar una cartera pròpia d'atenció pal·liativa pediàtrica en el marc del sistema sanitari català, quines bases havia de tenir comunes, no?, aquesta atenció pal·liativa pediàtrica i de quina població parlàvem. No? I, per tant, aquest primer document, no?, fa 2 anys, no?, ajuda una mica a dimensionar aquest volum de persones, no?, en l'àmbit infantojuvenil tributàries d'aquesta atenció pal·liativa, eh? Que, com veieu, varien entre aquestes 750 nens
nens, nenes, fins a aquests 1.500-1.800, no? Que serien aquest element diana, aquestes persones que es poden beneficiar d'aquesta atenció paliativa. I, per tant, a partir d'aquí, d'aquest volum poblacional, dir quin model volem aplicar, com adaptem un model amb una llarga tradició en l'àmbit d'adult, amb una experiència i una investigació darrere, en un nou àmbit, que és l'àmbit pediàtric. No? En aquest àmbit, amb aquesta visió, no com incorporem aquest model d'atenció en quatre etapes, no? Des de la identificació precoç d'aquests nens, no? I nenes amb necessitats paliatives, aquest diagnòstic situacional, aquest pla d'atenció, compartició del pla. I això és el que dona lloc a la implementació del que és el model, no? De la xarxa d'atenció paliativa pediàtrica a Catalunya, amb els tres primers serveis formalment auspiciats i reconeguts en cartera des del Departament de Salut, no? Serveis d'atenció paliativa pediàtrica, no? Que han començat en l'àmbit de Sant Joan de Déu, Vall d'Hebron i Parc Taulí. Esperant desplegar de cara al 2022 següents passos en aquestes corones, no, de serveis, però comencem aquesta xarxa. Això és un canvi de paradigma, no, des d'una visió de l'atenció pediàtrica a les necessitats dels infants, no, amb aquesta primera reflexió estratègica, no, i operativa de dir, bueno, què entenem per nen amb necessitats complexes d'atenció i què entenem en nen afectat d'una malaltia crònica avançada o una malaltia amenaçant en la qual la seva expectativa de vida es veu limitada. I limitada és unes cometes, que vol dir des de mesos a anys de vida, però que sabem que té menys probabilitats de desenvolupar una vida cap a la transició adult, no? O en la transició a una vida plena, com pot desenvolupar al llarg, no? Tots els seus anys de vida una persona que no estigui afectat d'aquest tipus de malaltia. En aquest sentit, no? El pla estratègic d'atenció paliativa que estem treballant al Departament de Salut avança en tres idees o tres conceptes. Una, tot nen s'ha de beneficiar i tota persona adulta afectada d'una malaltia amenaçant o crònica avançada ha de beneficiar-se d'una valoració multidimensional de la seva situació. I aquesta valoració multidimensional ha d'incloure una valoració d'aquestes necessitats detectades. I dintre d'aquestes necessitats, una de les dimensions que és d'obligat compliment, d'obligat atenció, és l'atenció espiritual, és la detecció d'aquestes necessitats espirituals en aquestes persones. D'acord? I dintre d'aquest concepte entenem que un servei especialitat en cures paliatives ha de constituir per part d'un equip multidisciplinar, multiprofessional, que ha de treballar de forma interdisciplinar i que ha de tenir un nucli central composat per tres professionals bàsics, no? Que són el metge, la metgessa, la infermera i la treballadora social, però que com a equip complet de servei de cures paliatives ha de tenir professionals capacitats per donar suport en el període del dol, no? I suport espiritual. I, per tant, això pot partir de persones que professionals d'aquest grup nuclear amb formació específica en aquest suport espiritual o professionals específics, no? Que tinguin aquesta formació, que fan aquest rol, no? De coordinadors d'aquest suport espiritual en aquest servei d'atenció paliativa. En aquest context, quina és l'experiència de la incorporació, de la valoració, de l'avaluació de l'espiritualitat en aquest model multidimensional, en l'equip interdisciplinar paliatiu, perdoneu el garbuix de paraules, però és així, a la realitat al dia d'avui? Per parlar d'això tenim 6 professionals experts, no? De diferents disciplines, amb diferents experiències que treballen en diferents serveis, en els quals els hi adreçarem amb l'ajuda del Pau Miquel una sèrie de preguntes que ens agradaria que ens intentessin donar resposta. Deixo compartir pantalla i començo amb Mireia, no? Mireia, sí? Des de la teva visió, de la teva experiència, Mireia, en l'atenció a la cronicitat complexa i avançada en l'àmbit infantojuvenil, quins reptes veus al respecte d'introduir l'atenció multidimensional, no? I, per tant, aquesta dimensió de l'espiritualitat, no? En el marc hospitalari de gust, un lloc on tradicionalment el treball interdisciplinar és difícil d'assolir pels ritmes, les filosofies pròpies dels hospitals. I respecte a la transferència del que podrien ser les bones pràctiques d'aquests tres primers serveis d'atenció paliativa pediàtrica en aquesta primera corona, quan expandim a nous hospitals.
Bon dia, gràcies Sebastià, gràcies a l'organització i en Pau Miquel per l'oportunitat també d'estar aquí aquest matí gaudint d'aquesta jornada i compartint. Jo, la pregunta que em proposes, primer de tot la plantejo des de l'experiència, una mica situar-vos en què jo estic exercint de pediatra a un equip d'atenció a cronicitat complexa i atenció pal·liativa a Girona, alhora amb un 50% en aquests moments compaginant a l'equip d'atenció pal·liativa i cronicitat complexa a Sant Joan de Déu. Aleshores, això jo crec que em permet veure una mica la coexistència de models i actualment, no?, i la forma de treballar que pot ser molt diferent i que convé molt compartir, i el repte jo el poso molt en aquesta xarxa, en aquest punt clau que estem, jo crec, a nivell de cronograma de xarxa d'atenció pal·liativa integral a Catalunya, i en el repte de fer extensiu el model que considerem més òptim, no?, de més qualitat, anar compartint com es fan les coses a un lloc i a un altre, i sobretot el poso aquí. I realment no només creure'ns la definició, no?, de la necessitat de la multidisciplinaritat, del treball multidisciplinar en l'atenció d'aquests pacients i d'aquestes famílies que tenem, sinó realment creure'ns-ho en l'experiència, no?, i és el que podem transmetre, no? No només ens creiem la definició de l'OMS de com ha de ser l'atenció pal·liativa, sinó que realment sabem que és millor per al pacient fer-ho així i que guanya en qualitat i que qualsevol nen al territori pugui rebre el mateix tipus d'atenció. I en aquest sentit també, actualment també estic en el grup de treball de la Catalana, coordinant el grup de treball. Penso que pot ser un bon espai el de la Catalana Pediatria, el grup de treball de cronicitat i atenció pal·liativa, i crec que pot funcionar com a espai de trobada i de línies d'investigació. Jo ho ofereixo també des d'aquí, i un espai on puguin sorgir maneres de fer, compartir i realment estendre aquest model, no? Per aconseguir realment aquesta atenció integral i de qualitat que volem, de forma equitativa al territori i transferint no només el coneixement, no?, sinó també aquestes bones pràctiques que hi ha arreu, no?, però que podem compartir dels equips amb més experiència, sobretot anar traçant programes de formació, capacitació, recollir necessitats, i el repte d'aquesta atenció integral, integrar aquesta dimensió espiritual tan necessària i que realment recullo aquests àmbits que ha proposat en Pau a l'estudi, alhora felicitar-te, Pau, per aquest estudi. I penso que això, el repte seria tota aquesta integració, la transferència, la coordinació, el compartir i arribar a fer un treball equitatiu arreu del territori. Tot un repte, Mireia, no? Sí. Com a mínim, no? Tenim feina per endavant, conjunta, no?, en l'àmbit d'aquesta implementació, no?, i aquestes bones pràctiques. Molt bé, molt bé. Perfecte. Li pregunto ara a la Gemma, no?, com a infermera, i gràcies per presentar-te, Mireia, i disculpes per part meva, perquè no he fet jo la presentació d'on venies i en qualitat de per què participaves, no? Gràcies. Presentaré ara sí a la Gemma, no? La Gemma Gómez-Illanes, no?, és infermera del Servei d'Atenció al Pacient Crònic Complex i Paliatiu Pediàtric de l'Hospital del Parc Taulí de Sabadell. Aquí li volia traslladar la següent pregunta, no? Si partim de la idea, no?, de que l'atenció espiritual és una dimensió necessària en l'avaluació multidimensional, no?, de les persones, dels nens i famílies, no?, amb nens i nenes afectades de malalties cròniques avançades, no?, segons el teu pare infermer, no?, des de la teva experiència com a infermera, quina és la mirada que aporta la infermera en l'atenció pal·liativa pediàtrica en aquesta dimensió, en la dimensió espiritual? Bé, bon dia a tots. En primer lloc, gràcies, Sebastià, i gràcies als organitzadors per haver pensat en mi per aquesta taula. És tot un plaer. Intentaré fer-vos 5 cèntims del que crec que representa la infermera dins de l'equip de pal·liatius pediàtrics en relació al tema espiritual. I és que la infermera, des dels inicis del que es considera la infermeria moderna, té un paper clau en l'abordatge d'aquesta dimensió de la persona atesa.
són moltes les teories i els models d'infermeria que existeixen, però pràcticament tots coincideixen en que hi ha una necessitat, segons l'anomena Virginia Henderson, o un patró funcional, tal com diu Marjorie Gordon, anomenat creences i valors, que si més no ha d'estar explorat per la infermera quan avalora el seu pacient. I això què vol dir concretament? Això vol dir que ens hem d'endinsar en el món intern i espiritual de qui tenim al davant. I en el nostre cas, concretament, si és que és possible, és encara més difícil. Perquè al davant no tenim només el nen, tenim els seus pares i tenim els seus germans, tots els convivents en aquest domicili. Perquè la nostra feina es multiplica exponencialment, ja que hem de ser capaços de poder identificar necessitats de tots aquells que són importants a la vida de l'infant. Perquè, tal com diu el nostre psicòleg, el Jordi, el nen morirà, però aquí es quedarà la família. I hem d'intentar que tinguin un dol, que el portin el millor possible. I en tota aquesta valoració, les infermeres tenim un paper clau, tant en la identificació de les necessitats com en l'execució d'un pla de cures que inclogui la dimensió espiritual amb la mateixa importància que la resta, la física, la social i l'emocional. Les infermeres passem més estona que altres professionals en contacte amb els nens i les seves famílies, perquè si no disposem d'un agent espiritual, com seria meravellós, crec que és infermeria qui hauria de liderar l'abordatge espiritual dels nostres pacients. I això no vol dir que haguem de ser sempre nosaltres les que abordem aquest tema, sinó que hem d'estar formades i preparades per poder identificar les necessitats i actuar o saber a quina persona de l'equip derivar, ja que qualsevol membre del nostre equip hauria de saber oferir aquesta atenció. Sí que és cert que per les ràtios que tenim, les infermeres som les més afortunades, i permeteu-me les cometes, ja que tant metges com treball social com psicòleg estan molt més saturats que nosaltres. I tot i que nosaltres també ho estem, sí és cert que tenim el privilegi de poder passar més estones en aquests domicilis i poder establir vincles que afavoreixen poder parlar de l'ànima, de la fe, de les pors, de la soledat i de totes aquestes coses tan relacionades amb el món interior que només amb un bon vincle aconseguim explorar de debò. I moltes vegades aquest vincle serà més fort amb el metge o amb la treballadora social, i les infermeres hem de saber identificar-ho i deixar espai i intimitat perquè siguin ells qui explorin aquesta dimensió. Resumint, penso que la infermera de cures pediàtriques ha de ser capaç de fer una bona valoració de la dimensió espiritual del nen i ajudar-los a cobrir les necessitats. I aprofito i enllaço molt breument, us explico com ho intentem fer al taulí. Al taulí ara mateix són 8 persones, tenim 2 metges, un psicòleg, una treballadora social, un fisioterapeuta metge jornada i 3 infermeres. I com veieu, el que comentava abans, les nostres ràtios, bueno, doncs nosaltres tenim menys pacients i podem dedicar-hi una miqueta més de temps. Sí que és veritat que això només és a l'inici, perquè conforme avança la situació del nen, el vincle que estableix tot l'equip és increïble. I tots els meus companys fan una atenció espiritual de 10. Com a petita peculiaritat, sí que és veritat que tenim un gran flux migratori a la nostra zona i que són moltes les famílies que tenim de fora de Catalunya. Per això hem après a treballar amb un model d'atenció transcultural, ja que la interpretació de la salut i la malaltia, de la vida i de la mort, inclús de l'espiritualitat i religió, varia molt en funció del lloc de procedència de la família. Com deia la Madeleine Leininger, les persones no poden separar-se de su procedència cultural, la estructura social, su concepción del mundo, su trayectoria vital ni el contexto de su entorno. Per tant, si no tenim en compte la seva cultura, no podrem oferir unes cures adequades. I ja està, animo, sobretot des de la meva posició, a les infermeres a que perdin la por de parlar d'allò que no coneixen, d'allò que les remou, que deixin fluir i que d'aquesta manera podran ajudar molt els seus pacients i a elles mateixes. Ja està, moltes gràcies. Gemma, fantàstic, tot un repte, com a infermera. Però coincideixo que, si mireu, hi ha un estudi que hem fet al voltant de la
persones adultes, eh? Afectades a malalties cròniques avançades i complexitat, i és veritat que aquest vincle psicoemocional, no, amb la infermera a l'hora de poder compartir les necessitats que tenen és molt més proper i molt més fort que no pas amb el metge o la metgessa. Habitualment amb la metgessa, no, identifiquen altres temes que són prioritaris a compartir amb elles, però les cures, tot i que jo sóc també partidari de que, sobretot en l'àmbit de les cures pal·liatives, és evident que tot l'equip cura, cuida, no? És veritat que el cuidar va molt associat a la professió infermera i això obre un espai de diàleg amb la infermera de certs temes o aspectes que a vegades no són compartits amb els professionals mèdics, no? Per tant, amb això estaria d'acord amb tu. Gràcies. Gràcies. La següent pregunta aniria adreçada a la Balma. La Balma Soraya Hernández Moscoso és una treballadora social sanitària del Servei d'Atenció Paliativa i del Pacient Crònic Complex, P2, que m'agrada molt aquest nom, de l'Hospital de Sant Joan de Déu. Ja sabeu, la meva dèlia per les treballadores socials sanitàries en aquest sentit, no? Com a professionals nuclears d'un equip d'atenció paliativa, jo coincideixo molt amb una frase que diu en Isabel Lima, que diu sobre el treball social. En Isabel Lima ha estat presidenta del Consejo General del Trabajo Social i sempre diu, les treballadores socials, no?, treballen perquè les persones visquin una vida que mereixi la pena ser viscuda, però a la vegada, sobretot en l'atenció final de la vida, l'atenció paliativa de forma complementària, han de fer èmfasis en treballar aquest procés, no, de pèrdua d'un ésser estimat i com afecten la reorganització futura que haurà de viure la família i l'abordatge de l'impacte, no, que tindrà en aquest entorn cuidador una vegada que aquest ésser estimat desaparegui, marxi. En aquest sentit i des d'aquest punt de vista, no, Balma, ens agradaria, no, m'agradaria que expliquessis una mica quins són els elements claus que desenvolupes en el teu equip, no, interdisciplinar d'atenció paliativa i quins reptes de futur visualitzes a treballadora social al voltant de l'atenció espiritual, específicament en l'apartat infantojuvenil. Gràcies, Sebastià, perquè penso que has fet una definició meravellosa de lo que es el trabajo social, de nuestro objetivo. Y es algo que se olvida muy a menudo y ya de normal los aspectos sociales son complejos de tener en cuenta en un contexto, en cuidados paliativos pediátricos, donde los recursos son muy limitados. Muchas veces no hay trabajadora social en el equipo o esta está contratada por el tercer sector bajo un modelo pues, benéfico, paternalista, e incluso muchas veces cuando sí que estamos presentes pues se nos demanda un rol que tiene mucho que ver con la solución de problemas, ¿no? Un rol muy mágico para solucionar problemas de pacientes y familias, pero también de otros miembros del equipo, también de la institución, ¿no? Y teniendo en cuenta que justamente el objetivo de nuestra profesión, que creo que es muy digno, que es el de acompañar a pacientes y familias en el desarrollo de sus propias competencias para, como bien dices, ir pudiendo asumir todos estos retos que se van a encontrar con la enfermedad crónica compleja, con la limitante para la vida y la futura pérdida, ¿no? Yo creo que las trabajadoras sociales tenemos como dos grandes visiones. Por un lado, somos las que exploramos aquellos aspectos sociales y culturales que tienen una influencia directa en cómo las familias entienden la muerte, la enfermedad, la maternidad, la crianza, como nos decía Pau. Creo que somos capaces de acompañar narrativas que son predominantes, pero también de escuchar aquellas que están susurradas. Pienso que preguntamos por aquellos hechos que significan la vida, pero también por aquellos que la emborronan, ¿no? Le damos la vuelta y miramos también aquellos aspectos negativos, no solamente las fortalezas, aunque nos encantaría poder centrarnos en ellas, ¿no? Y más allá de este nivel micro, ¿no?, que pienso que nos tenemos que creer, las trabajadoras sociales, que hacemos atención espiritual, porque ya de normalmente miramos a los ojos, escuchamos la voz de la alteridad, estamos con una población totalmente diversa y compleja, pues además de este nivel micro, pienso que podemos reflexionar sobre cómo las estructuras sociales en las que intervenimos también están influenciadas por la esfera espiritual. Ya no la dimensión espiritual individual, personal, sino por la colectiva, por la comunitaria.
las políticas públicas, el cómo se configura el sistema sanitario o el sistema de protección a la infancia y la familia, también son un reflejo de los valores y creencias de los que gobiernan. Los que están en el poder también toman decisiones en base a esta dimensión espiritual, ¿no? Cuando hablamos del acompañamiento que hacemos las trabajadoras sociales en relación a gestiones funerarias, pues nos preguntamos muchas veces por qué, siendo más económica una incineración, en beneficencia seguimos teniendo como única opción el entierro. Pues bueno, pues porque también tenemos una tradición en nuestro país, también tenemos una tradición religiosa. Es decir, que yo pienso que a grandes rasgos o a modo de resumen, pienso que las trabajadoras sociales tenemos tres grandes retos. El primero es intentar amoldar, adaptar la realidad material e histórica de las familias para que cuando hay un sufrimiento espiritual, las compañeras agentes espirituales puedan intervenir sin obstáculos, ¿no? Creo que en un nivel más particular, lo que nos toca es poder visibilizar las experiencias subjetivas, las experiencias singulares, la voz única e individual de cada paciente y familia para que podamos facilitar la expresión de la diversidad religiosa, para que podamos ayudar en la elaboración de rituales. Y en un tercer punto, y pienso que no por ello menos importante, también está el hecho de poder velar, porque pese a que cualquier tradición religiosa, cualquier creencia quiera imponerse, pues que también podamos respetar a las minorías religiosas, que también podamos luchar por los derechos de niñas y mujeres y de personas pues, del colectivo LGTBQ, por ejemplo, ¿no? Pienso que no será sencillo, pero tengo esperanza en que pronto habrá una trabajadora social en cada equipo sanitario de cuidados paliativos pediátricos y que además seremos respetuosas pues, con lo que yo considero que es más sagrado, ¿no? Que es el cómo acompañamos a las familias con esta perspectiva espiritual, teniendo en cuenta qué es lo que las conecta con la comunidad, qué es lo que las hace significar su día a día, qué es lo que necesitan que quede de ellas cuando ya no estén, y sobre todo esa capacidad de los niños y niñas para conectarnos a nosotras con nuestra propia infancia. Molt bé, gràcies, Balma. Espectacular, no?, el posicionament, no?, però jo crec que aquí, des del Departament de Salut, com a pla director sociosanitari, com us he ensenyat a les diapositives, hi ha dues reivindicacions històriques que entenem que són pal de paller del que és l'atenció paliativa moderna. Una, que l'equip nuclear, tot equip nuclear de cures paliatives ha d'estar composat per compost amb una treballadora social sanitària. Això és, a dia d'avui, imprescindible, no? Professional mèdic, infermeria i treballador social sanitari. I aquesta segona, i això s'ha de traduir després en la cartera, contractació, etc. I després la segona reivindicació, que a més és algo coincident per tots els que treballem en l'àmbit de les conselleries i departaments de salut, quan anem a nivell de Madrid al Ministeri, que és qui té la potestat, i expressem que no entenem que a dia d'avui el treball social sanitari no formi part de la llei d'ordenació de professions sanitàries. Per tant, tot el meu reconeixement i el suport, no?, que continuarem insistint, perquè a més és una cosa universal. Les 17 comunitats autònomes reclamen el mateix i és el propi Ministeri el que sembla que té dificultats per prendre aquesta decisió, que per nosaltres és cabdal per donar una atenció holística a les necessitats de les persones, tant en la situació de malaltia crònica avançada com en escenaris de complexitat. Molt bé, Daniel, no? Daniel Toro, no?, com a psicòleg, no?, i que treballa en el mateix equip, no?, aprofitant aquesta proximitat, no?, traslladar-te la següent pregunta, no?, des d'aquesta visió del psicòleg, una figura clau i que també té un recent desplegament en els equips d'atenció paliativa, no només pediàtric, també en l'àmbit adult. S'han incorporat dintre del que serien els equips uns quants anys després de desplegar-se els equips d'adults, no?,
Què ens expliques al voltant de com es treballa aquesta avaluació transdisciplinar més enllà de lo que és cada disciplina i de què, de lo que diu la literatura i com ho incorpores en el teu equip i quins penses que són aquests reptes de futur que visualitzes al voltant de la teva professió en l'atenció espiritual? Bueno, gràcies, Sebastià, i a l'organització per convidar-nos. Jo primer sí que com a psicòleg o psicòleg de la salut, no, sí que volia ressaltar que en pal·liatius, i com bé has dit, el psicòleg a pal·liatius a nivell fins i tot estatal està incorporat en els equips, gràcies al tercer sector, això també és veritat, a pediatria hem tingut la sort que no sigui així. Sí que no... El treball que fem en la dimensió espiritual no és una cosa que estem integrant, és que és inherent a la situació de malaltia i de final de vida. No estem integrant res de nou en la nostra tasca. El que estem integrant és formes i millors formes d'atendre aquesta dimensió. Però no, de vegades ho mirem com un criteri d'excel·lència, no? De poder arribar aquí, i no, això ho estem fent tots els que treballen amb famílies amb malaltia greu i final de vida estan atenent la dimensió espiritual d'aquestes famílies, o no atenent, o atenent d'una manera que potser és millorable, no? Llavors, això sí que ho hauria de deixar clar, i els psicòlegs ho tenim molt present. Jo, la meva experiència en final de vida d'adults, sobretot en pacients, és impossible no fer la meva feina sense abordar aquesta dimensió. No, no, no estaria fent bé aquesta feina, la meva feina. Després, com ha dit el Daniel Gamper, ser, no? Que la part d'espiritualitat, que segurament s'hauria de treballar igual que el model d'atenció de pal·liatius en altres moments de malaltia durant la vida, en altres processos, no només en final de vida, l'amor ens interpel·la, no?, amb el sentit de vida, i aquí és on floreix tota aquesta part, no?, tots aquests àmbits que molt bé ha treballat el Pau en el seu treball, o que des de la SACPAL, no?, ja també deien, i que hem de poder apropar-nos, no?, i intervenir, no?, per acompanyar aquestes famílies. No només en la construcció del sentit de vida, que sempre ho parlem aquí, sinó en la construcció o de construcció del sentit de l'amor i de la malaltia, perquè hi ha moltes famílies que lluiten per no construir sentit en això. I llavors hem de poder abordar aspectes espirituals com a font de fortalesa, però també moltes vegades com a font de patiment, no? I hem de poder intervenir entre tots plegats. Com ho fem nosaltres aquí? Pues, bueno, la veritat que la sort, el que jo volia destacar és la sort de tenir persones dedicades a ampliar la mirada a tot l'equip, com són ara, no? Pues tenim el Pau, el Mario, la Imma, d'aquesta dimensió espiritual que tenim al final entre tots, que al final són les famílies les que ens escolleixen a nosaltres per poder abordar o no aquests aspectes, però necessitem persones formades, professionalitzades, no?, que ho facin d'una manera també rigorosa, sistematitzada, no només per ajudar, no?, perquè jo sempre ho dic i em sap greu, perquè tothom fem les coses amb una bona intenció en salut normalment, no?, però podem fer mal intentant a abordar o ajudar en àmbits que no coneixem o que no estem suficientment preparats. I després també per aconseguir, i ho ha explicat molt bé el Pau tota l'estona, no?, arribar a aquesta singularitat. Hem de tenir molts coneixements, hem de tenir experiència, però al final cada situació i cada persona és única i hem de poder abordar-la des de la seva singularitat. I amb això jo crec que les diferents mirades dels diferents professionals i sobretot dels agents espirituals i religiosos, doncs és bàsica per tot l'equip. I després també que ens oblidem de l'alta complexitat. Estem en situacions amb famílies amb molta vulnerabilitat i amb molta complexitat i necessitem tenir una artilleria pesada per poder intentar acompanyar i fer aliviar el patiment en la mesura de lo possible.
com a reptes, que no sé si m'ho has preguntat, però jo ho tenia aquí pensat i amb el Pau, aprofita, no? Aprofita, aprofito, aprofito. Sí que és cert que hi ha un repte, no? I aquí encara no ha passat, no? Però hi ha el repte que passem a, que això sigui un gueto, una cajita exclusiva d'alguns, i que això no sigui al final com ha de ser, que sigui una taca d'oli que impregni a tots els professionals sanitaris que atenem aquestes famílies, no? Llavors, això penso que és un repte i amb el Pau i el seu equip ho estan fent superbé, de formacions i d'estar present, no? En la discussió de casos, en l'atenció als pacients. Després, el Daniel Camper m'ha encantat, no? Perquè el que ha dit del poti-poti, diferents vivències de la religiositat, de l'espiritualitat, noves generacions, que hi ha una barreja ja que ens sobrepassa el que podem o que tenim estipulat com és viu, no? Cadascú la seva religió, espiritualitat. Llavors, això és un repte, com apropar-nos a aquest poti-poti. I després, i això jo ho he parlat ja moltes vegades amb el Mario i amb el Pau, arribar, no?, d'aquesta teoria, de la teoria que coneixem tant a nivell teòric del desenvolupament de l'espiritualitat i d'altres àmbits en els nens, i de tot el que tenim dels adults, no?, que realment està molt treballat o més treballat que en pediatria, arribar a conèixer i com apropar-nos millor a aquesta experiència i vivència de l'espiritualitat en els nens i adolescents en situació de malaltia greu i final de vida, no? Això penso que, bueno, que estem en ello. Ja amb el Pau, tot el que s'ha fet ara amb pares i mares, crec que ja ens apropa, no?, a aquesta mirada, però crec que hem de continuar cap aquí. Sí? Moltes gràcies. Molt bé, Daniel, déu-n'hi-do, eh? Has fet un repàs interessantíssim. No, coincideixo amb tu, que tot reconeixent, no?, el paper fonamental que han jugat les entitats del tercer sector en facilitar fins i tot professionals, no?, determinats professionals en els equips, no?, de cures pal·liatives, no?, tant d'adults com d'infantojuvenils, un dels deures que té el Departament de Salut, no?, i el Servei Català de la Salut, és el fet que aquests professionals veritablement siguin propis de les organitzacions que despleguen el model d'atenció pal·liativa pediàtrica integral, no? Per tant, agafem aquest deure, no?, l'hem agafat des de fa un temps, no?, en aquest desplegament d'aquest model, i a mesura que anem ampliant les corones intentem fidelitzar o arreglar aquesta situació. Ens hem repartit la moderació de la taula perquè dissortadament jo us hauré de deixar, però el Pau Miquel, no?, continuarà fent les preguntes a la Marta i al Mario, no?, per poder continuar amb aquesta taula interessantíssima, i disculpar-me jo per haver-vos de deixar, perquè ja he tingut una reunió, tinc ara una reunió imprevista i arribo tard. Un plaer, Pau, per haver-me convidat, no?, a aquesta jornada, que ho deixo, no?, des de fa una estona que m'he incorporat, heu dit molt de la taula anterior, no?, i de les intervencions aquestes, i sense més, continues tu amb les preguntes. D'acord, gràcies, Sebastià. Doncs continuem amb la següent presentació, la següent ponent, que anirem cap al Vall d'Hebron, on està la Marta Balcells. I la pregunta una mica que volíem compartir, no?, amb vosaltres, o amb tu, Marta, és, no?, presentar el vostre servei, que darrerament, no?, que ha viscut un creixement molt gran quant al nombre de professionals, i volíem preguntar-vos o mirar a compartir-nos també quins reptes teniu per endavant, no?, amb un hospital tan important com el de la Vall d'Hebron, per poder créixer, no?, també garantint aquesta mirada integral, i quins reptes des del teu punt de vista teniu en quant a la integració assistencial o d'experiències exitoses recents que ens puguin il·lustrar també a la vostra realitat. Així que endavant, Marta. Bé, doncs bon dia, moltes gràcies, Pau, i moltes gràcies a tots els organitzadors per comptar amb la meva participació. Bé, històricament a Vall d'Hebron l'atenció espiritual i religiosa es donava gràcies als sacerdots, no?, que duien a terme sacraments en els pacients que estaven en situació de malaltia greu. En els últims anys sí que s'ha apostat, doncs, per aquesta incorporació de professionals formats, laics, en aquesta atenció espiritual i religiosa en l'àmbit de la malaltia,
del final de vida i del dol, no? La unitat d'atenció operativa pediàtrica de Vall d'Hebron es crea en el 2017, inicialment amb un pediatre i una infermera, i en aquest any 2021, gràcies a la XAPI, la xarxa d'atenció operativa pediàtrica, té un creixement exponencial, com deies, no? I ara som 15 professionals, no? Fins ara, aquesta atenció espiritual i religiosa sobretot es donava, considero, no?, pel que he anat també veient durant els meus anys de residència, sobretot pels psicòlegs i treballadors socials de la unitat. Amb els treballadors socials, amb l'atenció als ritus funeraris i en els psicòlegs amb l'acompanyament psicològic i existencial, no?, en el procés de malaltia d'aquests pacients i de les seves famílies. Jo amb la meva incorporació, sobretot aquest any, amb jornada completa, no?, detectava, vulguis o no, quan entres en el domicili, quan entres en aquesta intimitat de les famílies i dels seus pacients, no?, reconeixes aquestes necessitats espirituals i religioses, que sí que poden ser acompanyades molts cops per aquests professionals que no tenim tanta experiència en acompanyament, però molts sí que necessiten aquesta atenció especialitzada, no? Per això comptem doncs amb aquests agents espirituals, concretament a Vall d'Hebron la relació la tenim amb l'Aleix Bonfill i la Núria Ferret, no?, amb qui tenim molt bona relació i creiem que durant aquest any hem anat teixint, no?, allò que somiem, que creiem que pot ser doncs aquesta atenció religiosa i espiritual doncs més de qualitat. Apostem per una sensibilització de tot l'equip de cures pal·liatives i una necessitat de formació, que també s'ha comentat, no? Si no hi ha sensibilització i no hi ha formació, doncs no tots els pacients tindran les mateixes oportunitats, no? Potser només algun equip que tingui doncs més inquietud personal doncs sí que ho proposarà i altres no. Doncs creiem que no ha de ser així, no? I que tots els pacients i les seves famílies han de poder doncs disposar d'aquesta atenció en cas de necessitat espiritual o religiosa. Durant aquest any 2021, no?, que és quan ha fet el boom, no?, d'aquesta xarxa compartida, podríem dir, dels dos serveis, hem atès a famílies, no?, de tots els tipus, des de l'atenció prenatal, no?, en diagnòstic prenatal de malalties greus, en diagnòstic postnatal, en presa de decisions, s'ha fet intervenció conjunta, final de vida i, lògicament, també atenció en el dol. Creiem que com que considerem, no?, que l'atenció pal·liativa no es dona principalment als hospitals, sinó, com sabem tots, en els domicilis, la importància de la comunitat, la importància de l'atenció primària i també de la comunitat en quant a xarxes. La xarxa de l'escola, estem parlant de pacients pediàtrics, molt important, i també de les comunitats religioses de totes les confessions. Nosaltres intentem animar, no?, en el cas que les famílies tinguin comunitats religioses i assisteixin, doncs continuar aquest vincle, sobretot amb la malaltia, no?, un procés doncs tan important que viuen, doncs que se sentin recolzats per aquesta comunitat. Al fer domicilis, nosaltres, no?, al ser una unitat, lògicament que funcionem molt diferent, no?, altres serveis de l'hospital, doncs, clar, aquest agent espiritual no es pot traslladar, no?, al domicili. Potser això podríem considerar-ho com un hàndicap i per això de la importància, no?, de la formació a l'equip i també de la comunitat, no? Però també intentem, a mesura del possible, quan el pacient s'ha de traslladar a l'hospital per atendre altres consultes mèdiques o d'infermeria, doncs poder també fer una consulta amb l'agent espiritual en cas de necessitat de la família. I això és molt important, no? També l'atenció telefònica, es disposa d'atenció telefònica per aquests agents espirituals amb aquestes famílies. I bueno, això és una mica com hem anat funcionant. També la Núria Ferret, sobretot, que ja portava més anys sobretot a la UCI neonatal, no?, que ja feia atenció, però en les cures pal·liatives, com us dic, ha estat sobretot aquest any. Llavors, com a dificultats que ens hem trobat potser és que aquests agents espirituals, aquests acompanyants espirituals, no tenen accés al SAP, que és el programa amb el que treballem nosaltres, on es registra tota la història clínica del pacient, no? I, per tant, és vital una comunicació molt, molt estreta, no?, entre els dos equips. Nosaltres treballem amb ells o via mail o via,
o via busca o inclús WhatsApp o mateixes converses de passadís, no? Que tenim bona relació i ho fem d'aquesta manera perquè creiem, com ja s'ha compartit, no? La importància de que aquests agents espirituals coneixin en el punt clínic, no? d'aquest pacient i si hi ha hagut canvis també a nivell psicològic o a nivell social d'aquestes famílies. No? Per tant, aquesta atenció que considerem integral realment ha de ser integrada, no? I compartida, i per això la importància de també una bona relació que ja la tenim. I bueno, això seria tot. Crec que hem fet feina aquest any. També agrair al Pau, no? Que vaig poder venir un dia i també conèixer la vostra, com funcioneu vosaltres, no? Però crec que falta feina, però estem contents. Estem contents per a l'any que hem passat i optimistes també amb el futur. Gràcies, Marta. Francament, crec que s'ha dit tot, coincideixo molt amb tu, no, amb el fet del registre, no, la importància de la coordinació de les intervencions en l'àmbit espiritual i religiós amb la resta de l'equip, no? Bé sigui via història clínica, via curs clínic, bé sigui en espais de discussió interdisciplinària, certament no només ens ho diu l'experiència, sinó que tots els documents, la conferència de consens com a principal document, ja estableix, aquesta és una de les condicions, no? El registre i la coordinació de les intervencions per garantir no només una qualitat de l'atenció espiritual, sinó una millora de la qualitat de l'atenció espiritual. I felicitar-te i felicitar-vos a tot l'equip pels avenços que heu fet en els últims temps, que són sorprenents i que ens fan molt contents de saber-vos tan a prop geogràficament, però també tan a prop en quant a l'enfocament i en quant al model d'atenció i la vostra mirada. Ja per acabar, i malgrat la situació quasi còmica, no? de preguntar al Mario, no? Però em correspon per raons del guió, preguntar-te, no? Mario Sicorossi, no? Agent d'atenció espiritual en l'àmbit del Servei d'Atenció Paliativa i Pacient Crònic Complex. Bueno, pensàvem que era important visibilitzar, no? aquesta figura i la pregunta una mica seria com, d'alguna manera, com entens la teva funció dins l'equip, quin és el teu rol, quins objectius té la intervenció o la figura d'un agent d'atenció espiritual dins una unitat de cures paliatives i quins reptes de futur intueixes que hi ha en aquestes noves figures emergents que no només en aquest hospital, sinó que a nivell internacional hi són presents, però que a nivell del nostre estat es comencen a presentar i quins reptes constitueixen des de la teva visió com a professional d'aquesta àrea. Creo que la mejor forma de formular preguntas es sabiendo la respuesta y creo que esta respuesta la podría hacer mejor Pau que yo. Pero intentaré, ya que de alguna manera es recoger todo esto que estamos viviendo en esta última intervención. El rol del agente espiritual, que como bien se va diciendo a lo largo de la mañana, es un rol emergente dentro del ámbito sanitario, que si bien esta dimensión de lo espiritual, de la filosofía de vida, de la trascendencia, es algo que se fue desarrollando junto con la salud y la enfermedad en el ser humano. No es nada nuevo. Lo que es nuevo es precisamente este escenario multicultural, multiconfesional, en donde, bueno, esta mañana sonaron palabras como patchwork y poti-poti y mezcla de distintas miradas, y cada uno afronta una realidad tan difícil como es la enfermedad o el final de vida de un hijo con la manera como puede y como quiere. Entonces, acompañar este proceso es el rol de todo un equipo, no solamente del agente espiritual. Lo que pasa es que al agente espiritual le toca de manera per se, ¿no? hacer esta actividad de acompañamiento, por eso el rol del agente espiritual, del agente de atención espiritual, es acompañar este proceso de afrontamiento del sufrimiento ante una situación tan extrema como es la enfermedad, una cronicidad, una complejidad crónica y un final de vida, teniendo en cuenta los recursos internos, la espiritualidad, la cosmovisión de la persona que acompaña. O sea, yo no le voy a ir a enseñar cómo lo tiene que hacer. El agente espiritual, el rol del agente espiritual es acompañar
siendo facilitador de esos recursos internos que tiene la persona con esta situación difícil que tiene que afrontar. Es este mediador que tiene que saber hacerlo en el sentido de que sea de la confesión religiosa o de la filosofía de vida que tenga, pueda estar acompañando en este proceso tan delicado, tan difícil, pero a la vez tan enriquecedor. Entonces, en primer lugar, es este, ¿no? El trabajo asistencial, el rol de la agenda espiritual. Pero en segundo lugar, y casi igual que el primero en cuanto a importancia, es estar promoviendo la valoración y la integración de esta dimensión dentro de los equipos multidisciplinares en donde participa. En este caso concreto, en los paliativos y cronicidad compleja. Es fundamental que la presencia del agente espiritual sea el que recuerde, el que vele, porque esta dimensión se ha tenido en cuenta y que esté dentro de la cabeza de cada uno de los profesionales que está allí presente. Por eso también, no solamente estar presente en las reuniones, sino también la sensibilización, la formación. Ahora, creo que la semana que viene o la próxima comenzamos una nueva edición de un curso de actualización de espiritualidad en clínica para profesionales de la salud, al cual invitamos a todos los que están aquí presentes que quieran participar, ya que es abrir un poco, ampliar la mirada para poder incluir también esta mirada dentro de los equipos. Y como reto, precisamente, bueno, yo creo que es la profesionalización, lo había dicho antes Dani, la profesionalización del rol del agente espiritual, ¿no? Que está muy ligada a una figura paradigmática, que monoconfesional, a que ahora se abra campo a una persona laica que no adscriba ninguna religión en concreto, o sí, pero que tenga esta mirada, que pueda acoger a todos de manera inclusiva y que pueda saber dar acompañamiento de acuerdo a la realidad que cada una de las personas que acompañan tiene. Por resumirlo, porque creo que vamos corto de tiempo, me hacen tiempo, saben que podríamos seguir hablando de esto, pero fácil, para hacerlo fácil y rápido, creo que resumiría aquí en el rol de la gente espiritual y en el reto que tiene al futuro. Molt bé, doncs donem per acabada la taula, donada l'hora que és, i passo la paraula de nou a la Rosa Maria López. Gràcies. Moltes gràcies, Pau. Doncs bé, molt interessant totes les intervencions, però sí que us demano que ens intentem ajustar el temps que ens queda per acabar complint amb la jornada. Ara, sense més dilació, donem la veu ja a Joan Hernández, que és el director del grup de treball estable de les religions, perquè durant tota la jornada hem anat sentint parlar d'espiritualitat, de confessions, de religions. Ara sentirem en primera persona el testimoni d'aquestes persones que formen part de diferents confessions religioses presents a Catalunya per tal que ens expliquin els aprenentatges des de la vessant espiritual. Joan, quan vulguis. A l'Escola d'Administració Pública, a la Fundació Sant Joan de Déu, al Pau, per tota la feina que ha fet, per realitzar i també poder participar en aquesta jornada com a director del GETER, com a doctor també professor de sociologia i també com a professor de postgrau d'humanització d'atenció espiritual en societats plurals de la mateixa Fundació Sant Joan de Déu. Llavors, en aquests 30 minuts que tenim, justos, donarem pas a una taula rodona per donar veu, com ha comentat Rosa Maria López, a les persones que formen part d'aquesta diversitat religiosa que tenim en la societat, com a experiència. Per això, i en relació a l'estudi, el Pau m'ha suggerit un seguit de preguntes específiques, cada un d'ells diferents, d'interès amb el fil argumental de la recerca que estem presentant avui. Per tant, de poder explicar o poder veure els diferents àmbits de vivència de les creences religioses. És a dir, hem passat el teòric a la recerca i ara farem una part de diversitat religiosa, vivencial, amb representants, amb veus de diferents confessions religioses. Donat el temps que disposem, farem, si de cas, una presentació en cada un d'ells i després, al final, si tenim temps, farem una petita, si hi ha preguntes, doncs podem resoldre una miqueta les preguntes per via chat, que si voleu ens la podeu fer arribar. Començarem, saltarem una miqueta l'ordre que teníem establert i començarem amb el pare Joan, amb la veu del cristianisme ortodox, perquè ha de marxar i ha hagut el temps, així que començarem amb ell i després intentarem seguir una miqueta l'ordre que teníem del programa. Així que avui presentem doncs el pare Joan. Ell és responsable del Patriarcat de Sèrbia, de Constantinople, Espanya i Portugal. A més, també representa el grup de l'Estable de Religions
i m'han fet arribar una pregunta específica que va en relació a la diversitat de creences dintre del cristianisme ortodox. És a dir, avui trobem a l'Església russa, hongaresa, romanesa. Hem de reconèixer i saber distingir per tal de poder comptar amb la seva presència als hospitals. Llavors, em pregunten, coneixedor del consol que pot aportar el suport religiós en pacients migrants, com valoreu podeu tenir presència en l'atenció al final de la vida si les famílies ho requereixen? És a dir, quins són aquells elements de consol que com ortodoxes hem de tenir en compte en aquest moment d'atenció al final de la vida? Pare Joan. La resposta meva serà molt breu, perquè, diguéssim, a part de el que és l'acompanyament, tant en moments i a la família, a part de l'acompanyament en si, diguéssim, la nostra tasca fonamental és la tasca sacramental, és a dir, el que la persona pugui rebre els últims sacraments segons la tradició que ens és pròpia. Dic això perquè he sentit a parlar d'espiritualitat de forma molt general i jo diria que jo me'n congratulo perquè aquest element espiritual en l'atenció del malalt o de la persona que està a punt de finir, doncs és important i que estigui incorporat en un equip metge dels hospitals o domiciliari tot mateix, doncs trobo que és un pas diguéssim de gegant, però m'agradaria marcar bé que una cosa per nosaltres, almenys pel nostre sentit, una cosa doncs, és l'atenció espiritual general, cadascú tal com la pugui sentir, el que sigui, en el cas nostre concret hi ha l'element confessional, i en aquest element confessional doncs el sacramental té la importància, diguéssim. I una pregunta específica per a Joan. És a dir, amb les diferents esglésies ortodoxes provenient de persones russes, hongareses, romaneses, hi ha alguna diferència que caldria destacar o el nivell litúrgic és el mateix? Haver-hi, diguéssim, algun detall. Ens comenten que hi ha hagut un tall d'audi, que si es podria tornar a concretar la resposta perquè la troben interessant. Ara sembla que tornem, sí? Ràpidament. En definitiva, no hi ha cap diferència, Joan. Molt bé. Doncs el resum ha sigut aquí, és a dir, que en tema d'atenció espiritual i religiosa sacramental no hi ha diferència, més que un. És cert que amb esglésies ortodoxes podem trobar l'església ortodoxa del carrer Aragó, on venen gent tan prominent de Rússia com de Geòrgia, com d'altres parts del món. Correcte? Sí, sí. L'únic que pot és la llengua. Però normalment tots els sacerdots que hi ha aquí poden expressar-se per fer el cerimonial, poden fer-ho en grec, en rus, en romanès, sense cap problema. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies per convidar-vos i donar ànims perquè l'escomesa que percebeixo de que s'està organitzant la trobo magnífica. Moltes gràcies i bon dia. Bon dia. Anem ara a la veu del cristianisme catòlic. Hem convidat a la doctora Carmen Benito. Ella és directora del Secretariat Diocesà de Pastoral de la Salut, de l'Arquebisbat de Barcelona, anestesista, i també és membre del comitè bioètic, especialista en bioètica. Sí, hola, Carmen. Sí, hola, Carmen, ja està. La pregunta que faríem, i a més ha sortit aquí, ha sortit la importància del futur i del paper dels laics en l'atenció espiritual sanitària. Llavors, la pregunta aniria en aquesta direcció, és a dir, en una societat on trobem necessitats espirituals, necessitats religioses, quin és el paper o quin podria ser el paper futur dels laics a l'atenció espiritual sanitària? Bueno, el paper de los laicos está presente en este momento, pero en el futuro la necesidad va a ser muchísimo más por el tema de menos vocaciones, del tipo que sea, ¿eh? Vamos a ver, los sacerdotes sí que tienen un papel fundamental a la hora del acompañamiento de final de vida. Por supuesto, la parte sacramental les corresponde a ellos,
pero realmente se necesitan laicos formados para todo el tema de acompañamiento, escucha, etcétera, etcétera, de una manera complementaria como los, con los sacerdotes. Yo el tema que me preocupa y que selecciono de alguna manera muy clara es que estos laicos estén preparados, es decir, que sean personas abiertas, que sean personas con unas ganas transversales de hacer las cosas bien. Vamos a ver, yo lo que te puedo decir, como decía Marta Balcells, que tenemos laicos en el Hospital Vallebrón, Nuria Ferret está incorporada en el tema de materno infantil, con todo el tema de paliativos, etcétera, etcétera, como ella lo ha dicho. Tenemos incorporados laicos en el Consorcio Sanitario Mar, Esperanza, Forum y Hospital del Mar, pero una de las cosas que a mí me ha preocupado muchísimo es la formación. Entonces, a estos efectos, el Servicio Interreligioso de Pastoral de la Salud hizo una edición, que ahora en enero hacemos la segunda edición, de un curso que es experto universitario en acompañamiento al proceso de malaltía. Es un curso de 120 horas que lo organizamos ya a idea en la Facultad de Filosofía para que fuese mucho más transversal y fuese, nuestra duda era, ¿Facultad de Teología o Facultad de Filosofía? Bueno, pues Facultad de Filosofía para que fuese una cosa mucho más abierta, con capacidad de que la gente acceda más fácilmente, por eso de respetar las confesiones, y nuestros agentes pastorales lo han hecho. Yo aconsejaría que este curso lo hicieran los laicos que se van a dedicar a esto, porque, vamos a ver, consta de 4 módulos, uno de bioética, otro de antropología, otro de atención hospitalaria, es decir, es un curso que sienta las bases para un acompañamiento espiritual de manera respetuosa y de manera acogedora, de alguna manera. La selección de estos laicos la veo imprescindible. Hay muchos tipos de, hay muchas formaciones, pero yo pienso que en este momento que precisamente hay tantos cursos de formación, hay que seleccionar formación abierta, transversal y que permita el acceso a todas las confesiones y a todas las religiones que nos estamos encontrando en la sociedad catalana. Nada más. Muy bien, gracias Carmen. La verdad es que sí que es necesario hacer formaciones, ¿no? Como comentas, específicas también en el medio que vivimos, en la sociedad que vivimos, ¿no? Y en el entorno que vivimos, ¿no? Para dar respuestas a esas necesidades. La formación es un elemento básico, bueno, ha salido, me parece, en todas las jornadas. Muchas gracias. Vamos a dar ahora paso, voy un poco rápido porque tenemos el tiempo un poco justo, aunque después si hay alguna pregunta más específica a cada uno de vosaltres, doncs ho podem fer. Anem a donar veu a l'Església Evangèlica, ara a càrrec de l'Iñaki Alonso, que és pastor evangèlic, conseller espiritual del nou Hospital Evangèlic. En aquest cas, s'ha comentat en la recerca presentada, no?, que hi ha processos de conversió, també de famílies o parelles mixtes, no?, que una persona és un creient i l'altra no, o que un és d'una religió diversa i l'altra és evangèlica. Llavors, com creieu, la pregunta que em feia arribar el Pau, també en relació amb aquest estudi, no?, com ho veieu, com creieu que això pot influir en la cura d'un fill greument malalt i en l'acompanyament al final de la vida, sabent, com hem comentat, òbviament, no?, que el món evangèlic és molt divers, molt plural, i la veu difícil la veu de seguir una, no?, és a dir, que hi ha una gran diversitat, no?, però des de la seva experiència, com creu que pot influir aquesta, en la cura d'un fill greument malalt i l'acompanyament, no?, d'aquest final de vida? Molt bé, moltes gràcies, se'm sent bé, oi que sí? Una vegada més, moltes gràcies per comptar amb nosaltres. Hem parlat d'aquesta pluralitat que dintre de la minoria evangèlica és enorme, puc dir que no la conec completament,
per explicar aquesta pluralitat es pot parlar de paraules com pentecostals, assemblees de germans, baptistes, metodistes, presbiterians, que fa per mi complexa contestar en nom de tots, no? Per fer, ser una miqueta representatiu. Aviam, hem de situar una cosa que és molt important. Llegiré un versicle de la Bíblia en català. Apocalipsis 18:4 diu: «Poble meu, sortiu-ne, perquè no esdevingueu còmplices de les seves culpes ni us afectin les calamitats que li vindran». És una advertència en un poema molt, molt, molt simbòlic dintre de l'Apocalipsis, que és el judici de la Gran Babilònia. Òbviament, en aquest moment, identificada en l'emperador romà que perseguia l'Església cristiana. Estem a principis del segle II, després de Crist. No, aquesta necessitat de sortir. Òbviament, per explicar-lo d'una manera des de fora, hem d'entendre la relació que sempre n'hi ha entre un intragrup i un extragrup. Quan un fa part d'una minoria, té una identitat que li fa diferent. I té la sensació sempre, independentment de les seves creences, de que ha de defensar aquesta identitat. O sigui, que ha d'autodefinir-se molt clarament, perquè si no té la sensació de que la corrent majoritària li pot arrossegar, si és que avui en dia es pot parlar d'una corrent majoritària. Aquesta necessitat d'autodefinició està present. D'aquesta pluralitat de què hem parlat, n'hi ha corrents americanes molt individualistes, molt exclusivistes dintre del protestantisme, n'hi ha corrents centroeuropees molt més dialogants e integradores. Arribem a una família concreta, en una composició concreta, a un matrimoni mixto, com deia la pregunta, i clar, a partir de llavors arriben moltes preguntes. Jo em vaig convertir, soc un cristià convertit ja fa molt de temps, i aquesta idea de conversió és molt interessant. El nostre programa de televisió dintre de TV3 o del Canal 33 es diu Néixer de nou, la idea d'un nou naixement. Llavors, ja s'ha parlat d'aquesta pluralitat, també s'ha parlat de la pluralitat o de la personalitat de l'individu, que moltes vegades no és completament d'acord amb les creences oficials de la seva confessió, no? Vivint en aquest món que cada vegada és més plural. Quan una parella amb dues cosmovisions diferents o amb dues religions molt diferents s'enfronta a la malaltia terminal d'un fill, calen moltes preguntes. Han estat capaços de dialogar? O han viscut el moment i s'han emparellat, per dir-ho d'alguna manera, sense aquest diàleg previ sobre la seva visió i la seva idea de l'educació d'un fill? Han arribat a acords? Podran resistir aquests acords la malaltia terminal? I ja no estem parlant d'un model teòric de com volem educar el nostre fill, sinó que estem davant d'una malaltia terminal. Això arribarà a la presència de possibles conflictes. Els evangèlics no administren sagraments. Són capaços, com a família, d'assumir les diferències entre un i un altre? O els evangèlics, alguns buscaran el que es diria una conversió in extremis. Hem de buscar que aquesta persona, sigui nen o sigui adult, digui que sí en el darrer moment, com es viu això i en quina angoixa es viu. Òbviament, la realitat de les esglésies evangèliques, a més de plural, és molt canviant i per poder solucionar tot això, el que ha de promoure l'agent pastoral o l'agent espiritual és un diàleg. Hem parlat de la dimensió intrapersonal, interpersonal, transpersonal i la possibilitat d'integrar una sèrie de creences prèvies en diàleg ante una realitat que s'està vivint, i aquest diàleg, tant de bo que sigui un diàleg integrador i no un trencament. Òbviament, això depèn de l'àmbit de cada persona. Em sap molt greu, però he estat molt telegràfic. Molt bé, moltes gràcies també per la concreció. Sé que esteu fent un esforç perquè, com hem comentat, anem amb el temps mica justos i
I donaria per molt. Potser després amb alguna pregunta, si voleu, doncs ja deixarem una mica més espai perquè puguem comentar o afegir altres ponents que han participat abans. Aniríem ara a la veu del budisme, a mans de la professora emèrita de la Universitat Autònoma de Barcelona, presidenta també de l'associació Anitya, que és acompanyant els trànsits vitals i l'enfermetat i la mort. Ella és membre també de la coordinadora catalana de coordinadora catalana budista de Catalunya, la Nicole, i amb la Nicole s'havia comentat que ha sortit també en l'estudi, no?, la influència del budisme i també de la seva cosmovisió, que sovint a pares i mares, ja siguin agnòstics o fins i tot educats, poden ser en alguna altra tradició religiosa, pot tenir algun impacte en aquestes famílies, no? Llavors, la pregunta que em feien arribar és quina és la visió que el budisme o el budismes pot aportar per dialogar amb la nostra societat, no?, davant especialment del patiment, la malaltia i la mort. De manera breu, sé que també és una pregunta molt, molt extensa, no?, però quins són aquells elements que pensen que són fonamentals per que ens pot aportar el budisme davant d'aquesta situació? Gràcies. Moltes gràcies per acollir-me aquí a aquesta trobada. Hablaré para todas las tradiciones budistas porque el tema que tocamos es exactamente lo mismo para todos. En nuestra sociedad materialista, donde impera el modelo ideal, ¿no?, de ser joven, tener buena salud, ser alegre, activo y productivo, esta fantasía nos deja desamparados frente al sufrimiento, la enfermedad y la muerte. Entonces nos podemos preguntar, evidentemente, ¿qué puede aportar el budismo? El budismo puede aportar una visión consciente de la realidad, que no necesita ninguna creencia en particular y que puede servir para todos, independientemente de seguir una confesión o ninguna. El budismo parte de la constatación de que vivir implica sufrimiento, enfermar, envejecer y morir, y todos los tránsitos, las pérdidas que conlleva la vida. Por eso nuestra asociación se llama Anitya, que quiere decir transitoriedad en sánscrito. Buda dijo que, una frase muy célebre tradicional, en el bosque, en la selva, la huella del elefante es la más grande. La meditación sobre la transitoriedad y la muerte es la más importante, es realmente la base. Esta meditación, es decir, conlleva investigar, familiarizarse con el tema de la transitoriedad y la muerte, entrenarse a no mirar hacia otro lado. Este darnos cuenta reiterado, ¿no?, porque es una práctica, ¿no?, una práctica cotidiana, este darnos reiterado lleva a integrar, no, o sea, integrar esta idea, ¿no?, esta realidad, no quedarnos a un nivel intelectual. Esta integración conduce primero a una apertura de la mente y luego a una apertura del corazón. La apertura de la mente es esta comprensión profunda, ¿no?, esta aceptación que es no controlamos nada, tenemos que acoger la vida dándole sentido a cada instante. La apertura del corazón tiene dos aspectos, que es experimentar la unión con todos, con todo lo que conforma la vida con una mayúscula, con todos los seres, y una experiencia de la trascendencia, que es acoger el misterio de la vida y la muerte. Este paso de la comprensión intelectual a la experiencia misma desarrolla, primero, una capacidad de llevar el sufrimiento sin drama. Sí que hay sufrimiento, pero se experimenta de otra manera. Y también, aparte de esta capacidad de llevar el sufrimiento sin drama, desarrolla una fortaleza y una serenidad que es fundamental para acompañar la enfermedad y la muerte. Terminaré con un ejemplo, me queda un minuto.
una persona, conocí una persona que le diagnosticaron una enfermedad terminal. Entonces reunió a sus hijos y a su mujer y les dijo: vamos a vivir a partir de ahora una aventura diferente, un momento de la vida que me va a llevar a morir rápidamente. Se trataba, para él les explicó, de vivir hasta el final y de apreciar cada momento, dando sentido a cada momento precioso de la vida. Pues, no sé, terminaré con esto, lo siento, he ido a toda rapidez, pero creo que no he pasado de 5 minutos. Gracias. Muchísimas gracias. Gracias. I per acabar, també molt breument, donarem pas veu a la comunitat musulmana, l'islam, a càrrec de Mohamed Khalhoud, i secretari portaveu de la Federació del Consell Islàmic de Catalunya, també és membre permanent del GTR. Llavors, s'ha comentat que en el cas de l'islam, especialment es fa molt evident el ser musulmans, no? Per part dels pares i les mares, no? Dels pacients que han vingut i que són atesos. Llavors, la pregunta és, especialment en una societat que ha canviat i que també hi ha nous gent que no han nascut en països ara musulmans, sinó que han nascut aquí, és a dir, davant d'adolescents que han crescut aquí i que elaboren la seva religiositat en una societat diferent que la dels seus pares, què poden fer des dels hospitals per acompanyar aquests adolescents en la seva experiència religiosa que volen travessar una malaltia? S'entén la pregunta, no? És a dir, aquests adolescents, no? Què es pot fer des dels hospitals? Quin missatge se'ls pot donar per ajudar, no? En aquest pas? Hola, bon dia a tothom. Agraïment per aquesta jornada que tracta de la dimensió espiritual i religiosa en l'atenció paliativa pediàtrica. És tota una fita, com ha dit el Pau, que és excepcional per tota Catalunya, i això sí que ens dona aquest privilegi participar com a comunitats religioses en un projecte, en escoltar aquest gran projecte que ens ha explicat el Pau i que és de posar en èmfasi aquesta anàlisi de l'espiritualitat, religiositat i filosofia de vida de pares i mares d'infants amb necessitats paliatives a Catalunya. Cosa que, clar, hem escoltat molt l'atenció paliativa a adults, però, clar, l'excepcionalitat i la sensibilitat extrema d'aquest estudi o d'aquesta investigació és el fet de tractar de nens prenatals, neonats, o infants o nens petits i fins a l'adolescència. Des de l'islam, normalment, i en resposta a aquesta pregunta, hem de tenir en compte que l'islam posa en valor l'assistència religiosa en els processos de malaltia i d'ingrés, i això sí que fa ingrés hospitalari en aquest cas, i és una obligació personal de tots els musulmans que la poden practicar. Això, potser els professionals no ho veuen, per què? Perquè, clar, estem en un àmbit d'ocupació, de que les comunitats en general i les persones que es dediquen a la visita hospitalària potser no donen abast, no tenen coneixement de que s'ha de també donar aquesta assistència a les famílies que amb nens petits. S'està acostumat a donar aquest suport als adults, però jo crec que el descobriment d'aquesta experiència en el món pediàtric és interessant i l'hem de valorar com a comunitats. I això sí que ho transmetrem a les nostres comunitats, a tots els voluntaris que estan fent aquesta feina per també accedir a donar suport, si ho demanen o no, les famílies que estan en aquesta situació amb els seus nens. També és una manera de guanyar misericòrdies per nosaltres a nivell religiós i clar, visitar a un malalt és com vas a visitar a Déu. A una criatura de Déu és visitar el Creador. I això sí que aporta aquest valor religiós i espiritual de guanys, de bendicions i de misericòrdies que t'engloben i t'acompanyen a l'anada i la tornada, no? D'aquesta visita. També hem de ser conscients que la mort i el seu transitar és el que ens fa plenament humans, no? Sabem això també en les famílies musulmanes, amb aquests adolescents, clar. Jo crec que en el cas dels adolescents encara no tenen una gran formació religiosa d'espiritualitat com els pares, però jo crec
que si arriba el moment que els pares es donen compte que el seu fill està en aquesta fase, suposo que ja li aniran explicant o també deixar-li una mica aquest espai d'esperança, aquest espai de superació, aquest espai de paciència, que són valors religiosos que els pares estan transmitint sempre al seu fill. Al mateix temps, també la diferència d'altres, i l'amor, excepcionalment, és la que ens fa diferents entre els altres éssers. Som conscients d'aquest amor i és sobre ella que construïm tota la nostra ètica i tota la nostra espiritualitat. I els pares, jo suposo que amb un adolescent que suposo que molts han tingut una relació o una formació, petites formacions als centres, als associacions musulmanes, suposo que tindran aquest coneixement de la presència, de l'existència de l'amor i les famílies el que faran en aquest moment és augmentar una mica tot aquest coneixement de la realitat que és dura, que és la que tenen enfront. Per això, jo no sé, només perquè he escoltat molts reptes, i això sí que és visible, de que la diversitat religiosa i la pluralitat de confessions existents en el país sí que plantegen grans reptes, i uns dels quals és el que estem tractant avui. Per això jo crec que aquí s'ha parlat del personal d'assistents religiosos, jo crec que és un camp a descobrir per part nostres com a comunitats musulmanes, perquè sabíem que existia aquesta assistència religiosa, però específica catòlica o musulmana, però aquesta persona o aquest assistent religiós ha de ser format, però ha de conèixer la realitat del país, ha de conèixer totes les realitats religioses, perquè si no, jo crec que inclús la confessionalitat o la laïcitat de les persones o inclús la no creença o l'ateisme d'aquestes persones, no? Però sí que ha de conèixer una part important, que és la part religiosa del país. I altres temes que en el cas d'adolescents, jo crec que els centres han de ser conscients si les famílies volen que el seu fill tingui un corà, un rosari, petites coses que es fan referència a la seva religió. Jo crec que els centres, en aquest cas, sempre i quan no siguin objectes, perquè en realitat no són objectes ni perillosos ni res, han de ser flexibles per deixar que les famílies poden deixar accés als seus fills o als seus adolescents amb aquests elements religiosos. I també jo crec que s'ha de crear jornades de formació, que aquí s'ha parlat molt de jornades de formació i aquests tallers de formació hem d'incorporar també als musulmans, a les associacions, federacions musulmanes, perquè busquin aquestes figures d'assistents o busquin aquestes figures inclús voluntàries. I també hem de relacionar, perquè ara mateix la realitat diu també que hi ha moltes infermeres musulmans, musulmanes, molts metges també, hi ha metges, uns quants metges i metgesses musulmans. Hem d'incorporar i ateses, no?, que són professionals del món sanitari, que són d'origen o de religió musulmana o d'origen immigrant, que també jo crec que els hem d'involucrar des d'aquesta formació i de cridar la seva atenció sobre aquesta realitat de l'atenció pal·liativa en els adolescents i nens petits en centres de Catalunya. I després queda la part de l'ajut entre totes les religions. Això sí que és un tema de col·laboració entre les religions a l'atenció pal·liativa pediàtrica, on la religió, i crec que la catòlica ja ha parlat, l'anterior, bueno, la representant catòlica en aquest cas, de la formació en general d'aquesta, no sé, cursos o tallers de formació, però jo crec que ha d'haver, a part d'aquests cursos, una col·laboració entre les religions per arribar a donar aquest suport anímic i religiós, espiritual a totes les famílies i als nens que són els que tenen aquesta realitat dolent. Moltes gràcies i bona sort a tots, en tots els grans reptes que hem tractat tots. Gràcies. Molt bé, gràcies. El Mohamed mateix ha fet també recull de les altres ponències anteriors
Jo volia fer espai també de preguntes, però pel tema de temps, em comenten des de la direcció de les jornades que no tenim temps possibles. És una llàstima perquè donaria també alguna pregunta transversal o això, però ho emplacem a unes altres trobades que tindrem en el futur per poder una miqueta desenvolupar millor cada una de les ponències. Vull agrair especialment a tots els que heu vingut, els participants, els líders religiosos, per assistir a la jornada, per poder també poder tenir una veu i sobretot per la concreció i de les vostres exposicions, que sé que no era fàcil. Gràcies a tots i ens veiem una altra. Moltes gràcies, Joan, per això, per l'esforç que heu fet per poder encaixar dintre de l'horari. I ara voldríem acabar aquesta jornada compartint amb vosaltres el testimoni del reverend Paul Nash. Ell és el director del Servei d'Atenció Espiritual de l'Hospital Materno-Infantil de Birmingham i compartirà amb nosaltres el projecte que lideren des de ja fa molt de temps d'atenció espiritual en el seu hospital. Penso que recull bastant totes les propostes que hem anat treballant avui i ens pot servir també d'experiència per anar caminant i millorant amb tota aquesta gestió que estem fent vinculada a l'atenció integral, incorporant també la dimensió espiritual. Comparteixo ara la pantalla per compartir amb vosaltres aquest testimoni. I'm the chaplaincy manager and spiritual care lead at Birmingham Women's and Children's Hospital in the UK, and it's my privilege to come and share with you a few thoughts today. So I'm grateful to Paul for this invitation to come and share and stimulate a little bit of thinking and conversation around integration and benefits of multi-faith and belief chaplaincy in a children's hospital. And so I'm really hoping this will be helpful to us in kind of beginning to think about chaplaincy and multidisciplinary working. I think one of the things that's important is that, you know, these are just more than prayer rooms and supporting the dying. And so chaplaincy in Barcelona and around the areas and throughout Spain, it can be more than just managing prayer rooms and supporting bereaved families, as important as those things are. And so this is just kind of a little bit of a snapshot. And I want to use the idea of a case study, Casio, in Spanish. And Pau and I joked about whether we should change the spelling, but we left it as it was. And so we just want to share some of the ideas that we've been doing here around values to praxis to outcomes. And so I want to just spend a couple of minutes talking about celebration, added value, support, and then education and engagement. So that's our C-A-N-S and our E. And if you are clever enough to replace the E with an O, you can let the group know that at the end. And so I just want to refer to some of these things just for a few minutes. And so, you know, thinking about what comes to mind when we think about these things. And so, you know, I'll share a few ideas, but, you know, you may have other ones and more creative ones and more appropriate to your context. I'm not implying all these fit everywhere, but this is just a case study on our work. And so the first thing is about celebrate. This has been a core part of our multi-faith work, and we have a multi-faith and belief a cultural advisory group in our hospital. And we do these celebrate events. So you can see Holi there in the top right-hand corner, a Hindu and Sikh festival, where the tradition is to throw paint at one another. And we do different Eids, and we do the prayer, do fruit baskets and prayer mats. And just important to kind of share these things and help understand where other people have their beliefs. And what we've found is that it helps cultural awareness and cultural competency without trying to convert people, but it helps people to celebrate within their culture. And so we had to change Holi a little bit during COVID. And so we did spray painting on some big boards, and then you can see some of the ideas that the children did there. And again, it was just really inclusive, lots of fun. And we could celebrate with our Hindu patients and families and staff about Holi. And so this was one of the
quotes from before from our mental health unit. This is brilliant. I was so low before and they came and we did this. And again, we've tried to amend some things for COVID restrictions, but as you can see, the just to save confidentiality, you know, to be safe on confidentiality, we're just showing their feet rather than their faces. And so, we, you know, it means that we can have fun. The other way we celebrate it is any faith over 0.1% in our hospital. And so we have six and we have these plaques and they're inlaid wood. And this is on one of our hospital sites. And so the faith leaders chose the image for the board and then the text underneath. And so you can see these there for six major world religions. And the other way in which we do that is to just kind of have that program of celebrate events and some cultural events as well as religious ones. And we think particularly, obviously, at the moment, we've always been doing Black History Month, and that's been really important to us to continue to do that. And so added value. There's a way in which we can add value as a chaplaincy team. And one way we do that is to do some difficult things well. And although I said chaplaincy is more than doing bereavement and prayer rooms, one of the ways in which we've done that added value is to do multi-faith bereavement well in our hospital. And we started that program and we've written some of our own resources. And so if you want to check out, if the PowerPoint's available to you, we just had this animation done on our work, and we've just had some of the videos done of our bereavement books. And so this is one of the ways in which we add value, is to help multidisciplinary staff understand the role of chaplaincy and understand the role of spiritual care. And so we have the focus and the area of care and the types of care. And by helping the chaplaincy team understand their own role and being able to use a model like this. And then we use this as an initial assessment tool as we come into any encounter. And this can add value to our hospital because it means we can do religious, spiritual and pastoral care well with our patients, families and staff at the different types of their journey in the hospital. And so this is a little bit more about our bereavement care pathway. And so we're able to do this for all of our bereavements, and we have special packs and resources. The book that you see there at the bottom is the first child Islamic booklet in the world engaging with Islamic bereavement in a hospital. And just so when I'm recording this in 2 days' time, we're having our memorial picnic and walk at our National Memorial Arboretum. And we'll be trying to be COVID safe in that environment. And so we're doing it as a drop-in rather than a big gathering. And so we'll be putting sunflowers around our tree. And that's where we call that a spiritual and pastoral event. There'll be no clergy wear, no prayers, no blessings. It will be really the spiritual and pastoral care and support of our families, of them feeling that solidarity together and feeling that they're not alone, and that connectedness that's important. And so we've done some of this, some initial mailings, and we have these four or five different points of contact, and the families asked us to send second year anniversary cards rather than just first, because they said everybody remembers the first year. And so that's the remembrance book that's just come up in the bottom, which is one of our points of contact where we invite them back. And that's been really difficult for us during COVID, because occasional visitors haven't been allowed to visit. And so we've been taking pictures of our remembrance books for the families, and they can leave flowers and we can collect flowers and come and leave them by the page. And so this is what it looks like in diagraphical form, if that's easier for you. And as you can see, this will be the more of a diagram in a classic pathway model. Again, doing the hard very well. And so the other way in which we can do it is to take the mystique out of spiritual play. This is what Powell came and spent some time observing. And so it means we can figure out how to do a spiritual care intentionally and competently and consciously,
And we've done these tools now for assessment and intervention. And so we do these blobbies in the bottom right where we say to the, we have cards as well as the type of clay. And when we have it on a sheet of paper, we say to them, where are you on the tree today? Where were you yesterday and where would you like to be? Again, helping them show their journey. And the little Russian dolls that you can see there was a young girl who had an infection in a part of her brain. And as you can see, one part of the Russian dolls has got a bit of a frowny face. And she said, I realize this is still me and I've still got the feather in my hair because that is still who I really am. And she was celebrating herself, but sometimes she didn't like herself when that infection affected her. And her mood really, she, you know, doing activities like this helped her to really own that. And we do things like beads, and on one side of the beads, they all have different characteristics like being loved and cared for and meaning making and kindness. And they have all of these things on one side of all the resources that they have. And on the other side of the bracelet, they have all the things that they would like. And again, just really simple activities that we can do. And so as well as individual, we've managed to figure out a way of doing some of this corporately throughout the whole trust. So we hatch chicks every Easter. And there's a video there if you'd like to look at it. After a couple of years, we figured out, we were a little bit more confident, and we went and videoed with the people where we get our eggs from. And she told the story about why some eggs don't hatch, why some of the chicks don't survive. And that's been helpful for us to have available for families and children, just to help them explore that. That's a part of the journey that they're on in our hospitals. And we're developing to that into what we're calling nature at the bedside. So we're looking to do a lot more of activities on that, and having an animal pen in one of our hospital gardens. So we're looking forward to next spring. And so these are some of the religious pathways that we can do for support, where we can just begin to help in these five areas and major world religions, help our staff to understand what we are able to do and offer. And then you fill that in for the personal details of that family, of what they would like, and never assume and always asking our principles as we do that, and take everybody's beliefs and values seriously as how they affect their care. And we just do a few crib sheets like this for our staff to help them. You know, we've done a multi-faith book, which is available through a publisher called Jessica Kingsley Publishing, but we just do little crib sheets. And as long as people, as we say, don't assume that everybody fits everything, but asks for personal care plans, we can manage that. And this is just one of the activities that we've done during COVID. So we thought we'd just share this with you, where we maybe put these stones out. And again, we're mindful in our mental health units not always to use things like this, but in the rest of the hospital, we put them out and we say to patients and families and staff, what would you like to take away with you today? What have you received? What would you like? What do you need to hang on to? And we offer that, and people then just take that away. And I was working with a palliative child just the other day, it was the last time I saw him before he died, and I didn't know that obviously at the time. And he was really quite out of it, and he chose Precious. That he knew in those last final days before he died that he was precious, and I was able to affirm that with him. And so these are some of the resources that we can add, and the value added and the support. Again, some of these are some of the first of their kind, and would be very interested in helping you if you wanted to work in translating any of them into Spanish. But it does mean, and we're hoping to do a new book which we want to invite Pau and some of the other Spanish pediatric chaplains to write some stories for our case study book.
And the other thing that we've been able to do is moving on to the last point of education, that we've been able to develop with a couple of universities, a postgraduate certificate in paediatric and maternity chaplaincy, where we have different models and being able to move from perinatal through to adolescence paediatric care of around religious, spiritual, pastoral care. Going back to that original model, we cover all the different aspects and have guest speakers come in to cover all these different things. And we in the UK have optional national registration for healthcare chaplains, and paediatric chaplaincy has developed its own standards and competencies around that. And so we major in on helping people show that evidence of being consciously competent in those standards and competencies. And that's just really important to us. And so that postgraduate certificate we've been able to develop. As, alongside new organisations, so the Centre for Paediatric Spiritual Care is where we hold a lot of our spiritual play and our research, and the Paediatric Chaplaincy Network, which again would be really interested to see whether that can be done to support more in Europe. We don't, Powell didn't think there was one in Spain, and we know of one in Germany, and perhaps, you know, we can support each other. And the bottom logo is the UK Board for Healthcare Chaplaincy I was telling you about, that holds our professional registration. And then for training, we've developed some virtual rooms and simulation training where we can come and just help with hands-on and use some perhaps modern technology where every bit's in the virtual rooms comes to life. And so perhaps just finishing off with our research, as we want of our values are, I apologize, some of the slides seem to be on automatic. Our research, where we want to be evidence-based in our practice. And so we've been doing research now for about 10 years, and we hope to continue to do some more. And that was we've done some case studies, as well as just had our siblings research published of siblings of rare diseases. And there's some really interesting points come out of there. And just hear the sad things of a sibling turn around and say, I don't bother talking to my parents anymore. They need all their energy from my sister. And that's a really highly loving, functional family. But, you know, we know these struggles are there. And so for our ongoing, our reported outcome measures that we're trialling that for staff at the moment, and out when COVID restrictions lift, we want to do that for our patients and our family. And we've tried that with a taxonomy and the efficacy of spiritual play and the case study book that I was hoping to invite some of the chaplains to do that. And again, with the education support, things that can make the most difficult decisions, you know, what is all about? You know, some of these things just make it even more difficult. And so, you know, as we bring a specialist to things like our organ donation committee, where I serve as vice chair. And so, in conclusion, chaplaincy is and can be an equipping, confident, consciously competent professional service that adds a distinct value and specialist contribution to the core functions of religious, spiritual and pastoral care, literacy, assessment and interventions for the improvement of holistic care of our patients, their families and our staff throughout the whole of our health service. And so we just hope that that's just been helpful in just sharing that. And these are just some of our values as we kind of conclude, where we really just want to celebrate and seriously engage, name some of those elephant in the rooms where we can take how we disagree with each other seriously and how we can move on from tolerance to respect when we openly disagree with one another. And so thank you to Powell for your invitation to share with you. And we know that whatever we can do in this area, we make a difference to that one. So thank you very much. And I look forward to any feedback. Thank you. Moltes gràcies a tothom també per la intervenció de Paul Nash de l'Hospital de Birmingham.
I amb aquesta contribució tancaríem avui ja la jornada. Primer de tot, demanar-vos disculpes per haver-nos accedit amb el temps previst. Sé que tothom té les agendes una mica complicades i això pot haver provocat algun daltabaix i reitero les nostres disculpes, però sí que és veritat que quan organitzàvem la jornada ens interessava intentar recollir al màxim tot el testimoni de tots els agents que intervenen en l'àmbit de la jornada i per això hem fet intentat forçar una mica l'horari per poder donar veu a tothom. Moltes gràcies a totes les persones que han participat, totes les entitats i representants, i molt especialment a totes les persones que heu seguit la jornada. Com us hem informat al principi, aquesta jornada s'ha gravat i, per tant, quan ja estigui disponible, us farem arribar els vídeos i els materials utilitzats al llarg de tota la jornada. I també recordar-vos que això no és més que al principi, segurament donarà peu a que s'estableixin aliances i puguem millorar tot el que és la gestió de la salut integral per acollir també el respecte a la diversitat religiosa present a Catalunya. Recordar-vos també que rebreu l'enquesta de valoració, que, com sempre us diem, ens ajuda molt a millorar. I res més, donar-vos les gràcies de nou i espero retrobar-nos a la propera jornada rèlic de l'any vinent. Fins aviat.